Jo diria que els pronoms forts els podem passar una mica ràpid i també deixar que us els mireu vosaltres. Ens interessa l'afirmació inicial, l'ús dels pronoms personals forts suposa des del punt de vista comunicatiu una opció marcada respecte a altres possibilitats. En funció de subjecte, l'ús del pronom fort és l'opció marcada respecte a l'elipsi. Això és el que la gramàtica generativa en diu llengua pro-drop, llengua que segueix el paràmetre del subjecte nul, que és si podem, no tenim subjecte explícit. Llavors aquí ens diu èmfasi, contrast, evitar ambigüitat, són factors que fan aparèixer el pronom en funció de subjecte. Jo aquí us diria, els que feu ensenyament, els parlants que tenen com a llengua primera una llengua com l'anglès o com el francès, s'hi ha d'incidir perquè en aquestes llengües hi ha subjecte explícit sempre, per tant, tendiran a posar-li. I els que feu assessorament en textos traduïts de llengües com l'anglès i el francès, poden passar dues coses, que hi hagi subjectes que no hi hagin de ser perquè són dels que li diríem amb naturalitat, però també us podeu trobar l'altra correcció, el fenomen contrari, que això jo potser és de formació professional, però llegint traduccions de l'anglès m'ho trobo moltes vegades. Penso aquí el traductor ha dit he de suprimir els subjectes perquè el català no posa el subjecte, però en les opcions marcades, quan hi ha èmfasi, contrast, sí que hi ha d'haver subjecte. I llavors, a vegades, en els textos traduïts de l'anglès, sobretot, però diria que també de francès, alemany, de llengües que tenen subjecte explícit, hem d'estar al cas que no hi hagi més subjectes elidits del compte. Aquesta és la idea general i penso que és el que hem de tenir present. Sobre el vostè, com que, tot i que el tractament a l'administració és el de vos, el tractament de vostè també us el deveu trobar, m'imagino, amb una certa freqüència, val la pena que ens hi aturem una miqueta. A diferència del tractament de vos, que és en segona persona, el tractament de vostè és en tercera persona. Per tant, és la persona que fem servir per quan no parlem dels participants, parlem del que és extern als participants, i per això hi ha vegades que ens fa més falta el subjecte explícit, per indicar que estem parlant d'un participant i no d'una cosa externa. Què diu la gramàtica? Ho diu amb lletra petita, però és informació que em sembla rellevant tant pels vostres alumnes com per quan corregiu textos. Someten els pronoms vostè, vostès, en posició de subjecte si no hi ha voluntat focalitzadora i, en tot cas, anirien anteposat si el context els fes necessaris. O bé dislocats, les tematitzacions que vam veure l'altre dia, com veurem ara l'exemple. No és genuïna la posició posposada al verb usual en altres llengües, que jo sàpiga usual en castellà. M'alegro que estiguin còmodes, senyores, aquí tenim el vostè elidit. Vostè és aquí, allò dels mapes, amb subjecte explícit, aquí ens fa falta el pronom, és aquí, no acabes de veure que t'estàs adreçant a la persona, però el pronom ha d'anar davant del verb. Vostè és aquí, no és vostè aquí. Vostè anirà a votar? Anirà a votar vostè a les interrogatives sol estar tematitzat. Tinguin en compte que demà és festiu, aquí com que és un imperatiu ja es veu que és un vostè, no cal el pronom explícit, i no podem tenir, la gramàtica ho diu, i no tinguin vostès en compte amb la inversió verb vostè. I a les benzineres ha posat benzina sense plom i no ha posat vostè benzina sense plom. Agafi vostè el tiquet, aquestes estructures. Aquí hi ha una explicació afegida que per mi no acaba d'estar ben resolta, perquè ens diuen, en cas que la simple elisió al subjecte pogués causar ambigüitat, el tractament de vos o simplement un plural poden ser una solució. Home, com si poguéssim anar alternant vos i vostè en un mateix text. Veieu que això no està ben explicat, no pots dir faig servir el vostè i quan no em va bé faig servir el vos perquè resulta que hi ha ambigüitat. Està formulat d'una manera una mica peculiar. En altres funcions sintàctiques, complement directe i indirecte, ho expliquen, no hi ha novetats que siguin rellevants. Jo penso, diguem, perquè puguem tractar altres aspectes d'una manera més tranquil·la,
Us deixaria que us llegiu aquesta part que diu els pronoms de tercera persona referits a entitats no humanes, que us el llegiu, ja veureu que donen opcions que en els textos formals, quan corregiu textos, us els trobareu. Hi ha casos en què tenim alternatives al pronom ell, ella, però veureu que s'accepta l'ús de ell, ella per entitats no humanes, sobretot en contextos, això, de textos científics i així. Ja us ho mirareu. I, si us sembla, doncs, passem als pronoms febles. És que entre avui i la setmana que ve no podrem veure-ho tot. Els materials de la setmana que ve també hi haurà un tros que us l'haureu de mirar. Us prefereixo seleccionar el que em sembla que té parts que val més la pena que les comentem i, en canvi, el que em sembla que llegint-ho vosaltres ja ho veureu, ja no planteja problemes, passar-ho més ràpid. Els pronoms febles, tema estrella, ho ha estat tota la vida i també ho és a la gramàtica. Trobem informació sobre els pronoms febles al capítol 8, que és de morfologia, i després al capítol 18, que és de sintaxi. Tot i que al capítol 8 ja hi ha informació sintàctica, perquè suposo que els devia ser difícil separar. De fet, la informació morfològica no deixa de ser també informació, com veurem ara, ortogràfica. Per tant, tenim això. A morfologia hi ha informació sobre pronoms i a sintaxi també. Primer aspecte, que abans l'hem comentat. La I, L, apòstrof, H, I. Aquí els que us dediqueu a l'ensenyament i també els que corregiu sabeu que el cavall de batalla és que no ens escriguin L, I. Que vegin que hi ha dos pronoms. El primer problema que tenim és que vegin que hi ha dos pronoms. I no deu ser tan fàcil, demana una certa anàlisi, perquè el cas és que és un error freqüent, i no només en aprenents de nivells baixos. Jo diria que fins i tot quan baixa la guàrdia, gent que escriu molt bé el català, se li escapen l'is, l'is. Sabent-ne molt. Per tant, és un aspecte aparentment ortogràfic i morfològic, però de fet és un fenomen sintàctic. Has de veure que quan dius li estàs substituint dos elements i no un en aquests casos. Primer, la gramàtica comença amb una, diguem, amb una descripció general dels criteris que regeixen la combinació de pronoms en català, que penso que val la pena tenir present. Amb alguna restricció, els pronoms s'agrupen entre ells i amb el verb formant el menor nombre de síl·labes possible. Formant el menor nombre de síl·labes. Aquest és un criteri general que ens permet entendre després coses. D'acord amb això, els pronoms que ho admeten queden reduïts a la consonant del radical o a la consonant seguida de la S, si poden sil·labificar-se amb un pronom vocàlic, O, I, U, I, vaja, o amb la vocal inicial o final del verb. No s'hi veu, ja m'ho pensava, porta'ns-ho. Aquí veiem això del nombre mínim de síl·labes. Per la mateixa raó, en altres casos, dos pronoms s'agrupen en una única síl·laba per mitjà d'una única vocal de suport A que apareix enllaçant-los amb independència que gràficament s'associï a un dels dos. No sé si els vostres alumnes us pregunten a vegades aquesta A va, no, de quin pronom és, del davant o del darrere. Doncs és una vocal de suport, apantètica, també en diem. Gràficament hem convingut que l'apòstrof va com més a la dreta millor, però això no vol dir que vagi amb l'element de l'esquerra, sinó que és un element que va al mig. Dóna-me'n tres, aquesta E, no va amb me, va, permet fer síl·laba amb i amb en. Aquesta és la idea. Te'ls donaré, exclouen en les combinacions, i ara ja entrem en matèria, ja més concreta. En les combinacions de la i i és habitual l'elisió de la del femení, li va donar d'una manera semblant, el que passa també sovint amb l'article definit la, per exemple, quan la independència es pronuncia l'independència. Dius, home, doncs ja podríeu haver suprimit les excepcions de l'apòstrof, no? Sí, d'una manera semblant, donarem idees. En els registres formals, diuen, és preferible mantenir la vocal I. I en aquest cas,
i es pronuncia com a semivocal, i els dos pronoms també formen una única síl·laba en diferent. La i van donar. Aquí, justament perquè no ho diem normalment, jo diria que quan diem la i vam donar, tendim a fer iat. Justament perquè no és una construcció que diguem naturalment, i per tant, en contra del criteri general, que és formant el menor nombre de síl·labes possible, fem dues síl·labes. La hi donaré. Jo crec que quan ho dic, dic la hi donaré. Ho separo. Què ens diuen? En els registres formals és preferible. I aquí tenim un dels casos en què hem d'anar alerta amb la interpretació. Si A, podem posar-ho, la I és preferible a L apòstrof H I, si la normativa diu això, ens diu que L apòstrof H I també forma, és adequat en els registres formals, sí o no? Diuen, els registres formals, la I és preferible a l'I, però en els registres formals l'I també és adequat, perquè si no ens hauria dit la forma pròpia dels registres formals és la I, que altres vegades bé que ho fan. Per tant, aquí ens donen dues opcions. I aquí és on jo deia que la interpretació és la que tu deies abans del Joan, de la concordança d'haver-hi. Aquí donen les dues opcions i segurament volen veure què fa l'ús, si es manté en els registres formals la I o si amb aquesta doble opció cada vegada es fa servir més L apòstrof aquí, ara que ja és normatiu. Fins ara no era normatiu, havia entrat en l'estàndard perquè hi havia autors, mitjans de comunicació que el feien servir, ara és normatiu, doncs ja veurem què passa amb aquests dos usos. Però fixeu-vos, aquí, diguem, és clau interpretar bé preferible. I alguna vegada aquests mesos ja he sentit algú que deia que només la I, no, la gramàtica no et diu que en els registres formals només puguis tenir la I, et diu que és preferible, que el volen potenciar, que creuen que és millor, però no et diuen que l'apòstrof aquí no sigui adequat en els registres formals. Em sap molt estrany. Tu creus que hi ha alguna altra gramàtica d'una altra llengua que faci aquestes coses, que un poc o no doni les normes clares? Fabra ja donava més d'una opció en molts casos, i el que vam fer és, dit col·loquialment, passar-nos pel forro les segones opcions de Fabra. I molta, en aquest cas no, però en moltes de les segones opcions de Fabra ara surten a la gramàtica també com a segona opció. A veure, les gramàtiques del segle XVIII no, però és que les gramàtiques del segle XVIII no parlaven en termes d'adequat en un registre i adequat en un altre registre. Una de les novetats d'aquesta gramàtica i d'aquesta normativa és que és flexible. Quan és flexible és que dona més d'una opció. I per tant, aquí et diu, tu fes el que vulguis. Què et diu, perdona, que un organisme en el llibre d'estil haurà de decidir quina de les dues opcions fa servir en els registres formals. No, però pots optar per una. No? Pots, jo què sé, ara m'ho invento, i no sé si els serveis lingüístics de la Universitat de Barcelona, no sé què fan, ni què faran, ni com ho resoldran, però podrien dir, home, en els textos, a les tesis doctorals, en els textos acadèmics, en els més formals optem per la I. I deixem l'apòstrof apqui, no ho sé, doncs pels anuncis de cursos d'estiu, pels registres que dintre de la formalitat habitual no són tan, tan formals. El Parlament, jo m'imagino que el Parlament mantindrà la I, perquè els textos, sobretot les lleis, són textos molt formals. Però podria ser, per exemple, que el diari de sessions, que diguessin, a les lleis fem la I i al diari de sessions fem l'apòstrof aquí, i per què no? O sigui, jo, és un bon plantejament de la norma. El que passa és que, com deia l'Isidor Marín, aquell fragment que us vaig posar, i ahir ho va tornar a dir, ens dona més feina, ens fa pensar. És clar, sortir de la zona de confort a vegades ens costa en molts aspectes de la vida. No, però per nosaltres és igual que sigui més feina, ja ens agrada pensar, diguem. No, home, doncs llavors... Però per la gent normal del carrer, si no hi ha una norma clara, jo no sé si això no serà un embolic, vaja.
Tu a la gent del carrer li has de dir que quan té dos pronoms o escrigui la i o escrigui l'apòstrof i. I que el que ha de veure és que n'hi ha dos i que ho escrigui com vulgui i ja està. Però és que hi ha molts casos de doble opció. La gent del carrer sap que hi ha últim i hi ha darrer i no es posa nerviosa, jo crec. No, tenim l'infinitiu ser i l'infinitiu ésser. Un és més formal que l'altre. Ser i ésser és com la i i l'i. I no diem, ai, com és que no ens en deixen només un de sol? Que tindríem la vida més fàcil. Tenim en el qual i en què o en qui. I no diem, ai, per què no ens deixen un sol relatiu? Que, que tu els expliques que poden tenir en el qual i en què o en qui. I que és més formal en el qual que en què o en qui. Però que en els seus textos posin el que vulguin. És el mateix. En molts altres aspectes tenim doble opció. En molts altres. I com us deia, la norma de Fabra ja ho era així, el que passa és que, ho explicava l'Isidre en el fragment que vam llegir l'altre dia, l'època franquista va fer, i l'època de resistència, que les segones opcions no ens les volguéssim ni plantejar ni les volguéssim veure. Això mateix de la concordança de Beri de la gramàtica del 56. Li van per als peus a Fabra. I hi ha molts casos. A la universitat tenim una noia que ho està estudiant ara, fa un treball de grau i està mirant les dobles opcions de la gramàtica del 18, com es resolen en la nova gramàtica normativa. N'ha trobat un munt. Fabra acceptava a la gramàtica del 18 bastantes. I no ens ho hem cregut fins fa 4 dies que ha sortit el DIEC. De dobles opcions n'hi ha hagut moltes. Però és que no ens les hem cregut, no hem volgut, hem simplificat. Llavors, aquí hi ha doble opció, igual que n'hi ha, com us deia, amb els relatius, igual que n'hi ha amb el verb ser i amb tantes altres formes. I de fet, els alumnes ja ho feien, això, a vegades aquesta diferència, a la llengua escrita utilitzaven la i, i en canvi, a la llengua parlada, l'i. Clar, oralment, és que segurament vosaltres també fèieu l'i a la llengua parlada. I aquí el salt... El salt que hi ha hagut aquí és acceptar l'apòstrof aquí també en l'escrit formal. I et donen doble opció com n'hi ha en tantes altres formes. O sigui, això mira tu com els relatius i com les dues formes del verb ser, que no hauries dit això. No? No hi veies problema. Ja, bé, perquè ens hi hem d'acostumar. És que a veure, jo no dic que passar de la concepció correcta i incorrecta a la concepció adequació segons el registre, segons la formalitat, sigui fàcil i sigui pam, ho farem en 2 minuts. El que jo dic és que crec que aquest canvi de mentalitat val molt la pena i que va a favor de la llengua i va a favor de la diversificació de registres. Està molt bé que en diferents registres puguem dir les coses de maneres diferents. Després diem, oh, els dialectes, home, és que volem defensar els dialectes? És que volem defensar la variació interna de la llengua? Doncs, home, això és coherent amb l'intent de defensar la variació interna de la llengua. Però és que quan parlem de variació pensem en que bonic és que els mallorquins diguin aigo, però no pensem, en canvi, que bonic que puguem triar entre la i i l'i segons el tipus de text, i que un diari pugui dir la i a les notícies i l'i a les entrevistes. Això, tu dius, ai, quin mal de cap. No, l'assessor lingüístic que treballa en un diari, si li diuen, o si es posen d'acord que les notícies faran la i i a les entrevistes faran l'apòstrof h-i, ho automatitzes. I ja està, com tantes altres coses dels criteris d'estil, que les automatitzes i les apliques. No? Igual que automatitzem el vos, o en el vostre cas el vos, en altres llocs és el vostè. I hi ha un moment que ja ho saps i que com a assessors ho canviem i com a usuaris la gent es fa embolics perquè el vos costa una mica de mantenir, perquè la gent té el vostè molt. Per tant, el plantejament és aquest i jo crec que hem de fer l'esforç de mirar-nos-ho així i hem de ser conscients que el canvi de mentalitat costarà una miqueta, però ens costarà més, jo crec, els professionals que els usuaris. Perquè els usuaris, si nosaltres ens ho creiem i ho transmetem, si un alumne et diu això que deies tu ara, i dius, home, bé que tens dos relatius, bé que tens dos... Ho entendrà. Si li poses uns quants exemples de casos en què hi ha doble opció,
de sinònims. Doncs aquí també tens dos sinònims, un més formal i l'altre menys formal, i ja està. Les possibilitats de fer-ho bé, millor per tu. Exacte, per l'alumne és doble, exacte, és doble opció estilística, i pels escriptors és doble opció estilística, és molt millor, jo crec que és molt millor. El que passa és que hem de, bueno, estem un temps d'adaptació als canvis. Recordeu l'euro, que vam estar una bona temporada traduint tot el dia. Doncs aquí ens passa una mica això, ens passarà això, que hem d'intentar evitar traduir a correcte i incorrecte, i hem de fer el pas al revés, a traduir cap a la manera com es formula la gramàtica. Bé, sí. Sí. Comencem per baix, la cinquena. Cinquena línia, comencem per baix. 1, 2, 3, 4, 5, sí. Sí. Està al revés. A veure, està mal posat? Pensava que ho havia corregit. Excloeu? No, és així. Pensa, doncs, no sé si... És, jo diria, és així. No, no, però és que em sap, jo ho tenia malament, i jo diria que ho vaig enviar en versió corregida, però potser m'ho vaig deixar, Jo diria que us ho havia enviat corregit perquè ja ho vaig veure dies enrere. Sí, sí, no, no, és així, perquè la no existeix com a forma del pronom. No. Si em sembla que la pàgina 5, ara ho veurem, ja està corregit. Bé, això pel que fa a la I. Ja sabeu que la variant valenciana de la I és lilà. En valencià sempre posen l'indirecte al davant i el directe al darrere. I sobre això el que diu la gramàtica és que totes dues solucions són igualment acceptables en els parlars respectius. Repeteixen el que hem vist fa un moment, amb lletra menuda també més avall. La combinació de femení és habitual a l'elisió de la A. En els registres formals és preferible mantenir, ho diuen igual. Què passa amb l'I-U? En els parlars que empren la variant de datiu singular I en substitució de l'I, que són els que fem, li donaré el llibre al noi, i no fan l'il donaré, els que no fem l'il donaré, aquests parlars, aquesta forma també tendeix a generalitzar-se en les combinacions amb el pronom en i amb el pronom u. Per tant, el que fa la gramàtica és relacionar el bloc no valencià amb el pas de l'in en i i de l'i-u a l'i. La gramàtica ens explica, això ja no és només descripció, és, això està relacionat, i aquí igual, està relacionat amb el fet que no fem l'il, l'ilà, l'iu. Fixeu-vos que, esclar, l'iu, els valencians també fan l'iu, perquè sempre posen, i fan l'in, perquè sempre posen l'indirecte al davant. Llavors, els que no posem l'indirecte al davant, li donaré el llibre al nen, l'hem estesa, aquesta forma, que segueix aquell criteri general que diu fer el mínim de síl·labes possibles, fixeu-vos-hi, i la pèrdua morfològica no devia ser comunicativament rellevant, perquè si no, no ho hauríem fet. Si l'i fos ambigu entre masculí, femení i neutre, no hauríem simplificat l'iu i la i a l'i. Ho veieu, eh? Sinó que els parlars que tenim l'i donaré, que fem el masculí, l'i donaré el llibre al nen, hem fet el mateix amb el femení, amb el neutre. I amb el... I també amb l'i més en, amb el pronom en. Tot en bloc, ni donaré. Aquest exemple del ni donaré és un dels exemples del que us deia abans. Fabra ja el donava com a segona opció. Ja deia que era preferible l'in, però que ni també podia ser. Ens hem passat anys discutint si podíem dir ni o no podíem. Però Fabra ja ens deixava, diguéssim. Però com que hem fet una lectura restrictiva de les segones opcions de Fabra, durant 100 anys, doncs, aquest és un dels casos, per exemple, que la Gemma Rigau també en una de les presentacions posava per dir hi ha coses que Fabra ja les deia i que ara potser us escandalitzareu, però Fabra ja les deia. I una seria... aquest és un exemple d'aquestes dobles opcions que Fabra ja incorporava i que ara la gramàtica el que ha fet és estendre-les a la resta del paradigma. El cas de l'IU és horrorós.
Sí, és, sí. Bueno, horrorós. Pot ser tan horrorós com vulgui, però és el que fas tu tot el dia. Fas una cosa horrorosa tot el dia, Joan. Ho fas tot el dia. Doncs no pots dir horrorós, una cosa que fas tu... És... No! Però és un dels trets genuïns del català, l'U, no? L'ànim, l'U. És com, com si l'in... No, però això també és genuí? Fer això... I que això sigui un el representant de U i això sigui el representant de l'I, això és genuiníssim. D'on surt, si no és de l'ús intern de la llengua? Ara has deixat anar un prejudici bastant terrible. Suposo que ho acceptes, eh? Has dit horrorós, has dit que això era horrorós. Ho acceptes, eh? A veure, tot té la seva lògica. Bé, és que Fabra va fer les combinacions de pronoms, les va fer quadrades, diguéssim, eh? Però els parlants, les llengües no, o sigui, els parlants no sempre apliquem la lògica a l'ús, però això no vol dir que, o la lògica aparent, que es desprèn de la gramàtica, però això no vol dir que no tingui lògica el que fem, eh? I el que fem aquí té tota la lògica. I el límit d'això seria... que hi hagués un problema de comunicatiu, que hi hagués ambigüitat comunicativa, i com que no hi és, els parlants segueixen la regla general que ens ha dit, per això jo us l'he llegida, eh? La gramàtica, al començament els pronoms s'agrupen entre ells i amb el verb formant el menor nombre de síl·labes possible. Llavors, fem això, ho reduïm al màxim. Si reduir al màxim no provoca problemes de comunicació, reduïm al màxim. Aquesta és la lògica, això és una altra lògica, però té tota la lògica, també. Sí o no? Bé, llavors jo aquí us posava el liu. Tendeix a generalitzar-se, ja ho hem dit. Les dues combinacions són acceptables, però en els registres formals és més habitual. No em pregunteu per què. No sé si és pel valencià, que ja fa liu. Suposo que és perquè en valencià és la manera sistemàtica de fer-ho. L'IU és més habitual l'ús que l'I, l'ús de les combinacions amb l'I. Per tant, l'IU és més habitual que l'I i l'IN és més habitual que NI. En lloc de dir preferible diuen més habitual, però més habitual no vol dir que la segona no sigui també adequada en els usos formals. Fan... Sí? Llavors, comenten, ja us ho llegireu, que l'in, fins i tot els que diem ni, ho conservem en expressions fixades, tant se l'indona, per exemple, però després diu totes dues possibilitats es poden utilitzar indistintament. Clar, dius, com és que en el cas de l'in, indistintament, ni, perquè aquest, jo crec, perquè aquesta, aquesta opció ja la teníem a Fabra. Per tant, aquí, la gramàtica, el que Fabra ja deia, ho accepta més, més clarament, diguem, no estableix preferències entre les dues opcions, en què Fabra sí que establia preferència, que no en vam fer gaire cas o que no ens la vam acabar de creure, diguem-ne com vulgueu. Bé, pàgina 5, a dalt de tot, passarem rapidet, que és, és un cas molt freqüent i que amb els alumnes els trobeu, que és la combinació els-i que serveix per tot, que això és el que fa la llengua col·loquial. I això, no sé si a algú li sembla horrorós o no, però a mi em sembla fantàstic i penso que algun dia ho haurem d'acceptar com a manera normal de combinar pronoms. I no hi ha cap problema. No hi ha cap problema. Els donaré, no ho diem ningú. Fer aprendre això té un punt de tortura. No ho sé si històricament... No ho sé. Com que la sintaxi històrica ens falten moltes coses per saber, no ho sé. Però el que és segur és que els hi funciona molt bé com a combinació i que no hi ha cap problema de comunicació. Nenes. Per tant... també en aquest punt la gramàtica és un primer pas.
d'acceptar coses. Per què? Perquè diu que les combinacions dels hipolivalents no són adequades en els registres formals. Per tant, diu que en els informals de l'estàndard sí que podem tenir els i. Per tant, diu, no són adequades en els registres formals, però vam veure que ells parlen de formals i d'informals. Per tant, entra l'els i aquest. Per exemple, jo, abans que sortís la gramàtica, el diari Ara ja ho feia, que l'els i sortia a les entrevistes. Si l'entrevistat deia els i, ho deixaven. I a veure, té tota la justificació. Una entrevista té un... està bé que contingui marques de l'oralitat que hi subjau. Per tant, és adequat. Fixeu-vos que això, ara ho diem, i ens sembla lògic, però 5 o 10 anys enrere potser no ho hauríem vist gaire clar. Hauríem dit, podem deixar un alzí en una entrevista d'un diari? Sí o no? No? Doncs, si ara, només perquè veiem això i diem, home, en un diari es pot fer la distinció entre els alts a la notícia i els i en una entrevista, no ens sembla tan malament, potser és que estem començant a fer aquest canvi de xip, de mentalitat, que ens demana la gramàtica que fem, no? És que normalment era al revés, nosaltres anàvem per davant i la gramàtica ens seguia, no? I ara ens ha avançat. Ara ens ha avançat, ara, exacte, sí, sí, en un cert sentit sí, però també en un cert sentit la gramàtica ha avalat coses que ja es feien. Ahir a la taula rodona que us deia, la Mar Garbàs a la ràdio deia, hi ha fenòmens que ja els teníem com a segon criteri o com a criteri dels programes on hi havia més improvisació. I ara la gramàtica et diu registres informals. Per tant, en una part del que, una part del que diu la gramàtica també és avalar el que abans es feia amb més o menys mala consciència, diguem, i que ara ho pots fer tranquil·lament. Són totes dues coses. Molt bé. El torna a sortir el laí, ja no cal que ens ho tornem a llegir, i ara arribem al pronomen. Hi ha un dels aspectes que els que feu classes i prepareu materials didàctics haureu de fer, potser, no sé si ho tocàveu o no, jo sí que recordo, exercicis de substitució de pronoms que s'hauran de modificar. Què diu la gramàtica sobre el pronom en, combinat amb altres pronoms? Fixeu-vos que estem fent combinacions de pronoms. Abans de parlar d'algun aspecte dels pronoms sols, estem veient combinacions de pronoms. Les combinacions amb el pronom en, o sigui, en amb un altre pronom, tenen un caràcter més restringit que les combinacions del pronom acusatiu de tercera persona amb el pronom i, que són aquests que hem vist fins ara. La combinació només resulta possible, per tant, aquí es diu d'una manera general, no es parla de registres, possible, ni d'acceptable o no acceptable, és, la llengua és així, possible. Si en pronominalitza un complement o adjunt introduït per de amb el valor d'origen. Així tot, en aquest cas, també hi ha restriccions. El pronom en es pot combinar amb un acusatiu de primera i de segona persona. A mi no m'entrauran del pis. No ens en poden excloure de les llistes de damnificats. A tu no t'entrauran del pis. Estem d'acord que les reconeixem com a oracions normals. Sí? Però generalment se silencia, silenciar és una manera de dir li dir a la gramàtica, se silencia el pronom en d'origen quan es combinaria amb un pronom d'acusatiu de tercera persona. Tenim, doncs, que traieu el iogurt de la nevera, dona normalment, traieu-lo. Qui més qui menys dels que som aquí hem fet fer aquell bonic exercici de treu el iogurt de la nevera, treu-l'en. Que sí? I el fèiem fer dient, això jo no ho he dit mai, però l'exercici de substitució de pronoms, fora, fora dels exàmens i fora dels, dels exercicis de... traieu la crema de la nevera, traieu-la, tots, traieu els plàtans, traieu-los, traieu les cires, traieu. Sense referència al pronominal a l'origen. Aquí ens diuen, la llengua ho fa així, i tots ho reconeixem com a cosa normal, sí o no? I tots quan fèiem fer l'exercici no ens l'acabàvem de creure, no? Doncs bé, hem normalitzat... Acceptable, també. Normal vol dir acceptable, també. Clar, com que anem de normal, adequat... Sí, no, és que aquí el que et diuen... No, perquè aquí... És que aquí el que et diuen... No, no, aquí el que diuen és... La llengua, en aquest punt, la llengua funciona així. O sigui, no et diu que sigui acceptable ni que preferible. No, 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 és... La llengua fa això. Sí, la llengua ho fa.
No, i si no et diu el contrari... O sigui, si et plantegen d'una manera descriptiva que la llengua fa una cosa i no et diuen res de registres, el que aparentment és una descripció és també la prescripció. És ara, no, no acceptable. No hi pots posar el pronom en... Esclar, és que aquí el que et diuen és que no hi pots posar el pronom en... No, només resulta possible en combinacions de primera i segona persona. Eh? Generalment, diu generalment, generalment se silencia. Per tant, és molt estrany no posar el pronom en tercera persona. Dona normalment. Clar, generalment i el normalment deixen oberta l'opció a fer-ho. Però jo crec que això no ho has d'ensenyar tu als teus alumnes. Els has d'ensenyar el que és normal. Eh? El normalment i el generalment, no l'excepció. Si algun és perspicaç i diu, home, però si dic treure el iogurt de la nevera, no ho puc dir treu-la'n o... Tu dius, home, sí, si et surt i ho trobes natural, fes-ho, però generalment, normalment, no es fa. Aquesta és la manera com està formulat aquí. Hi ha un text d'autor. El text d'autor, que faci el que vulgui. No, perquè et diuen generalment, normalment. El text d'autor li pot suggerir que és més normal no posar-hi l'en. Però si s'hi posa fort, hi té tot el dret a posar-li. Sí, sí. Es pot escudar en el normalment. Sí, sí. Es pot escudar en el generalment i el normalment, clarament. Bé, aquí posen uns quants verbs que jo dedueixo que si posen aquests és perquè són els més freqüents. Treure, allunyar, baixar, excloure, expulsar, extreure, obtenir, portar, pujar i tornar. La combinació amb en és molt poc usual. Posen uns quants exemples. Especialment si el pronom acusatiu és singular, masculí o femení. I aquí sí que està ben pronominalitzat, no? L'apòstrof en. L'en. No l'en poden excloure, el nan exclòs, exclou l'en, no l'en poden allunyar, encara no l'en entreta. Esclar, no els hem d'ensenyar, encara no l'en entreta. Treu-l'en si pots. Formalment, a més, la combinació l'en presenta la variant el-n davant de verb començat per vocal i no la variant l'un. Volen expulsar l'en i no volen expulsar l'un. Sí? Tanmateix, hi ha verbs que afavoreixen... Llegiu-vos-ho, això. Farem una mica més de via. Aquí veureu que donen opció, cal que el n'informem, però també et donen l'opció, cal que l'informem. Aquests casos, hi ha casos que afavoreixen, però que també admeten la versió sense pronom. Ja us ho llegireu. Aneu-vos marcant el que no hem llegit més a fons per llegir-vos-ho després més amb calma. Combinació de pronoms adverbials. Adverbials tradicionalment i també aquí són els pronoms en i. Havíem acabat en allò de el n'informen i l'opció l'informen sense pronom. I ens hem aturat, hem fet la pausa abans d'entrar en les combinacions dels pronoms en i amb el pronom u. Aquí, primer ens parlen dels verbs de moviment. Verbs de moviment com anar, venir, tornar, arribar, baixar o pujar. Hi pot haver l'expressió de l'indret de sortida i del d'arribada. I ara ve uns demostratius dels que dèiem fa un moment. I aquell, el de sortida, precedeix aquest, el d'arribada. Sí? Ha vingut o ha anat de Girona a Barcelona en 40 minuts. Els dos locatius funcionen com una unitat, aquesta és la idea bàsica, i per tant no és possible pronominalitzar cada locatiu per un pronom, el d'origen en van i el de, i el de destinació en vi. Ni un dels dos si en la seqüència hi ha explícit l'altre. En aquest cas només seria possible ha vingut en 40 minuts o bé hi ha vingut en 40 minuts, en què el pronom hi representaria tots dos locatius. O sigui, o re, cap pronom ha vingut de Girona a Barcelona en 40 minuts, ha vingut en 40 minuts, no és imprescindible pronominalitzar, però si pronominalitzem seria hi ha vingut, el de destinació mana, diguem, i representa tant el d'origen com el de destinació. Sí? Passa amb altres construccions, va passar d'ajudant a numerari sense dificultats i va passar sense dificultats d'ajudant a numerari.
vol anar sol des de Girona fins a Barcelona o... espera't. O fins a Barcelona des de Girona, aquí sí que hi ha amb el des de i el fins, hi ha doble opció d'ordre. Generalment no el pronominalitzem. Va venir des de Girona, no dona, normalment en va venir. I aquí l'altre, el grup anterior, hi va haver que deia que dirien espontàniament en va venir. Aquí hi ha gent que hi posa el pronom i gent que no. Aquí la gramàtica diu generalment no el pronominalitzem. Per tant, segons la gramàtica és menys freqüent posar-hi el pronom que no pas no posar-li. Per tant, els nostres alumnes, a les redaccions, en fi, l'avaluació, quan ensenyem, doncs ho hem de tenir en compte i a l'hora de corregir textos també. El cas següent és semblant al, és el del iogurt, però amb el pronom u. Treu això del calaix, ara ho trec, sense el complement d'origen. I ara ve un cas que, a veure si vosaltres també us ha passat, a mi m'ha fet ballar el cap durant molt de temps. A vegades veus que quan a tu t'ha fet ballar el cap és perquè era possible de les dues maneres i per això et feia ballar el cap, perquè ho veies bé tant d'una manera com de l'altra. En combinació amb el pronom u, se sol silenciar, a l'idi, el pronom i amb valor locatiu o predicatiu. Si ho he de dur al magatzem, ja ho duré demà. També es dona el cas que tinguem el pronom. Sota diu, si ho he de dur al magatzem, ja li duré demà. I aquí, si us hi fixeu, a vegades hi ha gent que li posa el pronom, i ara ho estic fent, li posa, és aquest, hi ha qui no li posa, per tant, hi ha la doble opció. Si ho vols posar plantat, posa-ho, o bé, si ho vols posar plantat, posa-li. Per tant, és ja ho duré demà o ja li duré demà, ja ho posaré o ja li posaré. Doble opció. Sí? Us havia fet ballar el cap, això? Algú? Sí? Digues, digues, ara. No sé, és que estava pensant en el... I generalment no el pronominalitzem. Va venir des de Girona, no dona normalment, en va venir. Una expressió com tu hi vas i jo ja en vinc... Sí, però aquest... Espera. Va venir des de Girona... No sé si té a veure amb el des de i el de. Aquí posen des de i fins a la segona part. No amb de i en. No sé si és filar una mica prim, tot plegat. Però el que tu dius, tu hi vas i jo hi en vinc, això està bé. Però també hi ha una frase feta, que és quan ell, quan nosaltres hi anem, ell ja en torna o ell ja en ve, que... Jo l'he sentit en pronom i sense, o sigui, en termes absoluts o en pronom. O sigui, quan ell va, quan tu vas, ell ja ve. O ell ja torna. Quan tu vas, ell ja torna. I aquí, com a frase feta, la tenim també sense pronom. Jo ara no recordo de quina època, no sé si en el Zèfir o al Facebook o en algun lloc una vegada ho vam preguntar i allà hi havia de tot, hi havia qui posava els pronoms i qui no. Amb l'expressió que vols dir, no? És una persona que sempre s'avança als altres, en sentit figurat, com a frase feta, jo la vaig trobar amb les dues opcions. Sí, però hi ha les dues opcions, també en la frase feta, crec, No sé si ho veieu igual. Igualment són dos verbs, per tant, cada verb té els seus complements, no? Sí. No crec que fos el mateix. No ho veig igual que... No. Que tenim un verb amb dos complements. Sí. I ara ve un cas que també potser algú us sorprendrà. Alteracions en les formes verbals. Encara som al capítol 8, tot això surt. Tot el que hem vist de pronoms fins ara, encara surt a morfologia, però fixeu-vos que aquí hi ha molta sintaxi. I aquí ara ve una mica també d'ortografia. És bastant generalitzada l'elisió de la ròtica, la R final, en els infinitius plans quan el pronom enclític comença per consonant. S'entesta a convèncer-lo. Hem quedat per conèixer-nos. I mireu com ho escriuen. Sense la R, sense accent. Jo us he marcat amb negreta la valoració normativa. Això, les negretes les heu de posar vosaltres, després, quan consulteu la gramàtica. És bastant generalitzada. En comptes de les solucions respectives més formals.
poseu fluorescent al mes. Per què? Perquè no diu en comptes de les solucions respectives formals. Si digués en comptes de les solucions respectives formals, ens diria que convèncer-li i conèixer-nos no són formals, són informals. No, no, ens diuen que l'altre és més formal. Per tant, si A és més formal que B, B també és formal. Sí? Aquest és un candidat a interpretació restrictiva. Ho veieu? Que algú interpreti que convèncer-li i conèixer-nos és informal. Aquí no ens diuen que sigui informal. Ens diuen que convèncer-lo i conèixer-nos és més formal que... Convèncer-lo i conèixer-nos és més formal, un moment, que convèncer-lo i conèixer-lo. Aquí, clar, tots dos són formals, podem trobar convèncer-lo i conèixer-lo en textos formals. I aquí hi ha un error que la gramàtica no explica, que s'explica a fonologia, i sobretot convèncer-nos. Tu vas fer l'assignatura aquella que fèiem amb la Maria Rosa Lloret quan fèiem doctorat? És que la Noemí vam coincidir, no la vas fer aquesta? Ella explicava que, no només en català, sinó també en altres llengües, i no sé si volia dir totes les romàniques, no ho sé, no hi ha paraules esdrúixoles en què la segona síl·laba, començant pel final, sigui trabada, és a dir, tingui una consonant darrere la vocal. Això no, en català no existeix. Podeu dir els mallorquins, què fan els mallorquins? Posar l'accent aquí. Sí, ho resolen d'una altra manera. Convèncer-lo-nos. O convèncer-nos. Ja no és esdrúixola. Però aquesta estructura, tònica, i després consonant, vocal, consonant, i aquí és igual el que sigui, això no pot ser. I això és el que explica que ens resistim. I, de fet, convèncer-nos, és veritat que ens costa. No sabem per què ens costa, però ens costa dir-ho. Hi ha una regla subjacent molt general que ho explica. I suposo que és aquesta regla subjacent tan general el que ha portat també la secció filològica a acceptar aquesta, la variant sil·labificada normalment, amb les síl·labes normals del català, al costat de les altres. Surt en algun lloc de per aquí, sí, no sé si... Sí, però sortirà, espera't. Sí, surt més endavant. O ja ho vam veure, amb el... Ja el vam veure. Espera't. Aquí surt això, és que ara m'estic... aquí sota et diu... L'altre dia ens van sortir allò del anai... I què deia? Que allò era més informal, hi havia distincions de formalitat. O sigui, el digue'm el trobaven. El digue'm i el coneixen. Però aquests són, en... sí, jo dic personalment, jo ho sé, jo sé que tot llavors, clar, no diem portar, no diem portal. Sí, aquest no el donava tan, no el donava tan general. Els més estranys, clar, per això dic, els altres, els que són més habituals, que no tenen... És que... Aquí hi ha un motiu que explica molt bé la gramàtica, la introducció, que és el caràcter més general o més local dels fenòmens. Portal és del Camp de Tarragona i suposo que bastant del nord-occidental. Ens fallen... Perquè és línia transició. Exacte. Llavors, no és tan general. Convèncer-lo i digue'm és més general. Per tant... Això, que el que és més general ho donen més propi dels registres formals i el que no, i ara no ho tenim, no recordo exacte la formulació, però el portal no el donaven de com a propi, perquè no ho és, clar. Però fixeu-vos que això és coherent amb el que diuen a la introducció. El que és general es potencia i el que és local es pot acceptar si té prestigi, no sé què, però no li donen el mateix rang que el que és més general. En canvi, és molt estès. Sí, però en unes zones determinades. A Girona, també, portal? De portal a cal no sé què. Jo, com a gironí, no el tenia localitzat. Però tot el septentrional ho fa, això? No ho sé.
Pel, diguem, pel nord no sé quina extensió té, pel, per cap avall i cap a ponent sí, però pel nord no sé. Per exemple, la Maria Rosa Lloret, que és la que explica això, ella és de Roses i ella, per tant, domina molt aquesta varietat. I a mi no em sona això del portal dit per ella o explicat per ella. Ja, bé. Sí, sí. Ja. I són d'allà de tota la vida. A on? A on? Doncs s'haurà de veure l'extensió, però no deu ser tant com per pujar-lo de Catalunya. Portal, també Manresa. Vaja, tot el català central, menys què, menys Barcelona? O... El Vallès, on és el Vallès, per aquí? El Vallès no, veus? És que... Bueno, aquí hi ha unes... No, potser l'Atlas Lingüístic ho té posat en el mapa, no sé si els heu... Són molt macos els mapes de l'Atlas Lingüístic. Posen un tret i prum, tens tot, com ho diuen, a totes les poblacions. I això ho podríem buscar allà perquè sortiria, almenys als anys 70, que és quan van fer l'enquesta, com estava distribuït. Bé. Els? Coneixer? Coneixer? No, és de l'accent, que no són ni esdrúixols ni aguts. Sí. Espera't. Sí. És que crec que tenim un problema d'interpretació. A veure. Tots plegats. Espera, ara, ara, perdona, perdona una cosa, la pàgina 7, ho tenim aquí, jo em penso, surt aquí sota. És pròpia només d'alguns parlars, perdó, l'elisió de l'erròtica final en qualsevol infinitiu i davant qualsevol pronom o combinació pronominal. Portalus o portals. Notem la variació de la forma pronominal segons el parlant. Això, és això, és el portals, és el que deies tu. Portal, dutxàs, és aquest. Diu, és pròpia només d'alguns parlars. No et diu, no et diu que no estigui bé en l'estàndard, només et diu que és... O sigui, que en un text de base general et recomanen que faci servir les formes més generals i que en un context més reduït de comunicació sí, perquè no et diuen que no sigui propi dels registres formals, només et diuen que l'àmbit és més restringit. Això, si recordeu a la introducció, ho deien, el que és més general és el que es potencia per la comunicació general, els trets menys generals es poden, quan tenen prestigi, això ja ho deien a la proposta per un estàndard oral, es pot mantenir en la comunicació, en una emissora de ràdio local, per entendre'ns, però en canvi a Catalunya Ràdio ja no. Encara que tu treballis per Ràdio Manresa i Catalunya Ràdio, doncs a Ràdio Manresa podràs dir portals, però quan parlis per Catalunya Ràdio hauràs de dir portar-los. Aquesta és la idea. Entenc. Algú anava a dir alguna altra cosa? Jo, fa estona. Que... No, perquè crec que varia una mica el que estem dient. Ai, ai, ai. Precisament l'altre dia vaig consultar això i aquests punts que estem comentant ara, aquest punt A és bastant generalitzada, la visió de l'erròtica final, estan sota d'un epígraf, sota d'un primer paràgraf, sí, on parla de les alteracions fonètiques, sí, i llavors diu, en els punts següents, que s'entén que són aquests A, B, etcètera, n'enumerem els casos més importants que es donen principalment en la llengua oral fora dels registres formals i que tenen una incidència variable segons els parlars. I clar, jo fa estona que ho volia dir, perquè canvia una mica tot el que dèiem. Doncs sí, espera't, Fora dels registres formals. Però estàndard dintre de l'informal oral. Sí, ja ho diu, oral, sí, sí. No, no, sí, sí. Doncs jo em devia passar per alt, això, perquè m'ho vaig saltar i és molt important per la interpretació. Sí, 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 sí. Sí. Bueno, sort que gravem. I que els dels dos cursos anteriors podran revisar això, anar a la pàgina 217, i en el primer paràgraf de les alteracions de les formes verbals, això que acabes de llegir, que suposo que s'ha sentit. N'enumerem els casos més importants que es donen principalment en la llengua oral, fora dels registres formals, i que tenen
una incidència variable segons els parlars. Per tant, la llengua oral informal. Sí, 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 sí. Però l'informal escrit no t'acaba de... Home, jo penso que sí que l'has de poder posar. Però aquí et diuen llengua oral fora dels registres formals. Per tant, pàgina 217, el primer paràgraf de les alteracions en les formes verbals. Ara podria dir lloia. Ja m'estranyava a mi. Ja m'estranyava. Sí, perquè... En un correu electrònic, per exemple, doncs estaria bé. En un correu electrònic informal. Que és el digue'm quasi ja va amb això. En un article d'opinió dels nostres alumnes, no. No, no. No, ja em sap greu, ja. No. Sí, perquè trobo que estava la mar de bé. Sí, sí. Sí, sí. No, això m'ho he de... Mira't. Bé, doncs sí, sort que ho hem vist, perquè queda més restringit del que semblava inicialment. A mi em quadrava, perquè després van baixant. I després diu, tendència en diversos parlars, ajupa't, culla-les, cusa-li, per les solucions generals en registres formals, les altres. Destrueixen, imprimeixeu, vesteixa't. Dius, home, això sí que és més informal. Però ja a mi em quadrava que aquests estaven per sota del conèixer-lo i del convèncer-lo. I a més hi havia això. O sigui, a mi em quadrava molt bé. Però bé. Ah, no, sí, sí, gràcies. Ara estic pensant en una cosa que he escrit, que no sé com ho deia, que ja, quan arribi a casa ho miraré. Ai, senyor. Bueno. Sí, sí, però si indueixes a interpretar el que no s'ha d'interpretar, fa una mica d'angúnia. Però bé. Vinga, els pronoms de datiu. No sé quina hora és. 10 minutets. Vinga. Els pronoms de datiu, ho hem vist aquí, eren una de les vies per expressar la possessió i, de fet, una de les principals d'expressar la inalienable quan no hi ha lesió, etc. Però això no hi entro i, en canvi, entrem en aquest paràgraf amb lletra petita que tenim aquí perquè són casos que ens han fet ballar el cap durant anys. En certs casos, el pronom i pot funcionar com a pronom de datiu en lloc de li o els. Aquí parlen del verb presentar, que jo no hi entro, i diu, segons els parlars, també pot aparèixer i representant el complement indirecte en casos com a la festa major les colles de joves hi donen molta importància o li donen molta importància. Era el tema aquell del datiu inanimat, de si podia anar amb li o havia d'anar amb vi. Aquí ens donen doble opció. Dóna-li corda al rellotge o dóna-hi corda, també ens havia fet ballar el cap. L'exemple següent jo diria que és un error. A aquest taller i s'obren encàrrecs, jo no ho interpreto com un datiu, ho interpreto com un locatiu. I en canvi a aquest taller li s'obren encàrrecs. Jo diria, aquest cas el veig diferent de l'anterior. En un cas és interpretable com a locatiu i l'altre com a datiu. No? També hi ha altres verbs, com posar i dedicar, que poden admetre tots dos pronoms. Posa-hi sal a l'enciam, posa-li sal a l'enciam. A la segona proposta no hi dedicarem tant de temps, a la segona proposta no li dedicarem tant de temps. Amb tot, hi ha verbs que més aviat seleccionen el pronom li, els, encara que el complement indirecte sigui inanimat. Proporcionar o concedir. Va, nenes, que ja acabem. Aquest tipus de cadires li proporcionen un altre aire. Voleu comentar alguna cosa? El llatí li concedien el dret a tenir gramàtica, etc. El pronom de datiu és el preferit a l'hora d'expressar la possessió inalienable.
et bull la sang, no diem mai bull la teva sang, ni bull la sang, o sigui, aquí n'estem saber de qui parlem. Compareu, t'han analitzat la sang amb datiu i han analitzat la teva sang i el resultat és tranquil·litzador. Quan et diuen això ja ens imaginem els tubs d'assaig amb la sang, que ja no és, ja no és possessió inalienable, ja ens l'han alienat, ens l'han extret. Amb els noms de parentiu també trobem el datiu de possessió, alternant amb el possessiu amb verbs com néixer, casar-se o morir-se, però no morir. És, se li ha mort la filla, se li ha casat la filla, li ha nascut un net, sí? I ara ve un dels temes que també ens han fet ballar el cap, que és quan podem tenir el pronom de datiu duplicat en una oració. Primer exemple que ens posa la gramàtica, aquest minuet li agradava molt a la meva professora de piano. Li, a la meva, tots dos, el pronom i el complement sencer. En aquests casos, la gramàtica distingeix aquest cas, el cas dels verbs psicològics i algun altre que s'hi assembla, que és el que trobem a la pàgina 8A, i els dels verbs amb dos complements, que és el que trobem a la pàgina 8, al punt B. La duplicació és molt freqüent en tots els registres amb els verbs psicològics, amb els que expressa necessitat o obligació, i amb els verbs com acudir-se, passar o succeir, entre altres. És l'exemple d'abans, aquest minuet li agradava molt a la meva professora de piano, però també a quina amiga teva no li repugna l'olor de vinagre. Si no ho fas tu, li tocarà fer-ho a un altre, aquí no es pot suprimir. Aquestes coses només li passen al teu home. Sí? Els veiem clars, aquests exemples. Per molts parlants, l'elisió del pronom donaria lloc a construccions forçades. Notem que en aquests casos el subjecte sol ser animat, cosa que afavoreix l'anteposició del complement indirecte, tematització a la dreta, a l'esquerra, perdó, del complement indirecte, que és animat, i la duplicació pronominal. A la seva mare no li convenen aquests disgustos. És probable que aquesta tendència a tematitzar hagi provocat la necessitat de mantenir el pronom quan no tematitzem. Això passa molt amb això, amb verbs psicològics. Els verbs psicològics surten molt a la gramàtica perquè tenen moltes conseqüències sintàctiques, i una és aquesta, que hi hagi repetició d'elements. Amb els relatius, per exemple, passa el mateix. És un noi que li agrada o a qui li agrada molt tal cosa. L'altre cas, que aquí, aquest primer cas, molt freqüent en tots els registres, per tant, aquí no hi ha distincions, sempre va amb pronom. En canvi, aquí, en el segon cas, els verbs anomenats ditransitius, hi ha restricció. Especialment en valencià i en les zones urbanes del Principat de Catalunya, sobretot en la parla dels joves, es diu, el mestre li va preguntar la lliçó a la Sara, preguntar una cosa a algú, per això se'n diu ditransitiu. No obstant, en els registres formals s'evita aquesta duplicació. Aquí la gramàtica distingeix entre aquest minuet li agradava a la meva professora, això només li passa al teu home, i preguntar una cosa a algú, dir una cosa a algú, deixar fer una cosa a algú, que amb els verbs intransitius, que llavors en els registres formals diu la gramàtica que ho hem de fer sense pronom. I després ens surt el telefonar, trucar, trucar-li, tot això. Amb els verbs de la classe de telefonar, la duplicació no és normal en aquells parlars en què el complement es tendeix a interpretar col·loquialment com a complement directe. He trucat la Júlia, no diem l'he trucat la Júlia, en canvi li he trucat en valencià, que no fan l'he trucada, fan li he trucat a la Júlia. Quan fas li hi ha més tendència a la duplicació, tot i que els registres formals tampoc interpreto que no es podria fer. També es dona en predicats com tenir por, tenir respecte, tenir mania, i altres que expressen estats mentals. No té cap mena de respecte a la sogra, no li té cap mena de respecte a la sogra, excepte en els registres formals, per tant, aquests dintre de la... coherentment amb tot l'apartat B, aquí la duplicació en els registres formals no s'acceptaria.
Duplicació amb datiu de possessió. El datiu pot ser complement indirecte, però també pot ser possessiu d'aquests que estem comentant, que hem comentat abans. Quan la part posseïda és un complement directe, no és general de tots els parlars, la duplicació ni té la mateixa incidència en els registres formals que col·loquialment. Per tant, la família ha pessigat les galtes a l'Elvira, perquè diu que no té la mateixa incidència en els registres formals que col·loquialment, està dient que en els formals no. I això és prescriptiu, no és descriptiu. I també es podria dir, en tots els registres, la Fina ha pessigat les galtes de l'Elvira, que això no té cap problema, evidentment. Us ho he posat aquí perquè veiem exactament com ho diuen i per veure que ho salven una miqueta. Podem salvar-ho una miqueta, o sigui, és cert, que és una cosa que diria que no fa habitualment la gramàtica, que és fer la valoració d'àlies i després fer la llista de fenòmens, que és per això que, jo me'n disculpo, però és més fàcil que passi desapercebut. Llavors, si mireu el primer paràgraf, acaba dient... Som a la pàgina 217, el primer full que us he repartit, hi ha alteracions en les formes verbals, diu que el contacte d'un verb amb un pronom pot provocar alteracions en les formes verbals, i en els punts següents n'enumerem els casos més importants que es donen principalment, aquest principalment, obre la porta de... pot sortir també en la llengua escrita, principalment en la llengua oral, fora dels registres formals. És cert que aquí restringeixen, però també és cert que no ho restringeixen d'una manera absoluta. No diuen no són acceptables en els textos formals o en els textos escrits. Per tant, es donen principalment, per mi, si ho hagués de posar en negreta, posaria en negreta el principalment, o l'encerclaria, fora dels registres formals. Llavors, a partir d'aquí, és el que ja teníeu, o hi ha alguna de les coses que ja teniu, i fixeu-vos, diu, s'entesta a convèncer-lo, hem quedat per conèixer-nos, en comptes de les solucions respectives més formals, de manera que no et diu que aquestes siguin tan informals. I també diu, i en canvi, a sota, ja ho havíem comentat, em sembla, va fer-los-hi com havien quedat, anant-se'n, fer-los-hi, dius-ho, en aquests casos sí que diu, per les solucions formals. O sigui, en un cas diu més formals i en l'altre cas diu formals. Per tant, el més formals implica que l'alternativa també és formal, però no tant, i en canvi si et diu per les solucions formals, et diu que l'alternativa no és formal. Sí o no? I després a sota també tenim l'elisió regular del sàpiga o etcètera, que entra dintre d'aquesta mateixa valoració. I que també diuen per les solucions respectives més formals. No és aleatori on posen més formals i on posen formals. Els casos on posen més formals són els casos on hi ha fenòmens, m'imagino que més generals de la llengua, i que realment l'alternativa s'allunya molt de la manera com ho diem. O sigui, ens ho posen al conèixer-lo i al digue'm, no en el portals, que el portar-los és una forma més general en la llengua i menys estranya, no és estranya. Veieu, que és meditat, la distinció entre en lloc de les solucions formals o en lloc de les solucions més formals, no és, és significativa, és rellevant. A la pàgina següent, encara més, si mireu la lletra petita, quan parlen del destrueix, imprimeixeu, vesteixet, els veieu? La primera lletra petita, abans de la D, diuen per les solucions generals en registres formals. Vull dir que hi ha una gradació de valoració de totes aquestes formes. Sí? Molt bé. I l'altre full que us... Això era per... acabar de deixar-ho clar, perquè ens va sortir l'altre dia al final de la classe, i també per dir-ho als que mirin el vídeo, perquè aquest comentari en els dos cursos anteriors no el vam poder fer, perquè no teníem aquesta primera part. I el segon full, no ho he dit,
No ho he dit pels del vídeo, això era pàgines 217-218. I el segon full que us he repartit és a la pàgina 835 i correspon a una cosa que va preguntar una companya del primer grup i que jo en aquell moment no vaig trobar i que després sí que he trobat i per tant la porto perquè vosaltres la tingueu, encara que sigui la fotocòpia del full, encara que no estiguin els materials. Però com que tenim la pàgina 837, tothom ho podrà recuperar. Que era, ella em preguntava pel cas aquell d'organitza i col·labora, què passa amb els tríptics. Jo no sé, en aquell moment no ho vaig trobar i ara sí que ho he trobat. I és amb lletra petita, però bé, es dona informació sobre això. Dintre d'aquesta lletra petita, GH, la H és la que ens interessa. Lletra H de la pàgina 835. Diu, es constata un ús absolut de verbs transitius en crèdits d'una publicació, una exposició, un producte audiovisual, una taula rodona. Organitza Colla de Diables Llucifer. Edita i presenta Edicions Grau. Presenten Pius Poblet i Clara Vila. Fixeu-vos que això és tant de tríptics com de l'informatiu del migdia, d'una emissora de ràdio. Hi ha, però, diuen, altres maneres preferibles. O sigui, aquestes estan bé, però els agraden més, de fet, els agrada més la variant més formal, que és amb noms o amb participis passats. Altres maneres preferibles de presentar aquest tipus d'informació, l'ús del nom que designa l'acció, organització, coordinació, intervencions, l'ús del nom que designa l'actor, coordinador, coordinadora, i aquí tenim un altre problema, que és els masculins i els femenins i tot això, si ho pots fer... si no és una plantilla, ho pots personalitzar en cada cas i ja està, si bé tampoc és complicat. Moderador, moderadora, patrocinador, patrocinadora, o l'ús del participi amb la preposició pròpia del complement agent. Coordinat per, moderat per. Aquestes solucions són més formals i si les consideren preferibles, m'imagino, que és justament per aquest ús que ells anomenen absolut de verbs transitius. Jo diria que aquí no és un ús absolut perquè és un ús en què li dim el complement directe, però el recuperem contextualment. És organitzar la informació d'aquest tríptic. Per tant, no és ben bé un ús absolut, és un ús díctic, més aviat diria jo. Li dim el pronom perquè el recuperem contextualment. I, no sé per què, no hi hem posat el cas de col·laborar, que sí que aniria amb pronom. Potser perquè és un cas... que ja no tenim ni l'ús díctic aquest, perquè ja hi ha un pronom explícit, però és paral·lel, llavors hauria estat bé que haguéssim posat, per tenir tot el joc de possibilitats, dic que en el cas de col·laborar, jo diria que hi va amb pronom, i col·labora tal, no sé, jo intuïtivament veig que organitza complement directe, va sense pronom, però que en canvi quan el complement és de règim, va amb pronom, no sé com ho veieu vosaltres. En el cas del complement directe és molt estrany, ho organitza, perquè això, perquè llavors ens anem cap a l'altre extrem de la formalitat. La passiva i el nom són molt formals, però ho organitza amb un U genèric, per mi és massa d'estar per casa, això ho organitza tal, no? En canvi, organitza tal. I em sembla que no volia comentar res més. Sí? Molt bé. Intervenen o intervencions... Sí, perquè surt d'intervencions no vol dir que hauria de ser intervé? Espera't que no les veig, les intervencions. Després d'organització, amb el nom que designa l'organització, coordinació i intervencions. Espera, és que ara... Ah, sí, sí, però no l'han posat explícitament. Ja, ja, però... Sí, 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 esclar, sí. Que vulgui dir que s'admet intervé. Sí, no, no, és que el problema no és el verb, el problema és si hi ha d'haver pronom o no. Sí, sí, sí. Llavors, sí, sí, l'intervencions ens porta a pensar que si intervencions fos verb seria i intervindran amb pronom, i intervindran, i col·laboren, no? Sí. És el directe el que admet, perquè és directe. Diu verbs transitius. Clar, llavors aquests ja no en parlen, d'aquests no en parlen. Per tant... Poder... Sí, el que passa és que tan explícita que és la gramàtica, amb moltes coses, aquí podrien haver sigut una mica més... En canvi, quan el verb no és transitiu i porta un complement de règim, sí que hi ha el pronom explícit, tampoc costava tant, no?
Es desprèn i es dedueix, eh? Però hauria estat bé. D'acord? Doncs molt bé, vinga. I ara recuperem i mirarem d'enllestir-ho tan ràpid com puguem. Recuperem els pronoms. Som a la pàgina 9 del plec de pronoms. A veure, si va sobrar, ha de ser aquí. Determinants. Sí, mira, moltes gràcies. És igual, no comparteixo. És que no n'hi ha més? Per cert que l'Alba no hi és avui tampoc, no ha vingut? L'Alba de Mollerussa? Sí, perquè l'altre dia parlàvem d'inacusatives i de concordances i tot això i us vam trobar molt a faltar. Però ja està passat. No, no. Vinga, hi som, pàgina 9 dels pronoms. Havíem acabat la pàgina 8, justament. Sí. No, que li comentava que el règim, que per mi, o sigui, el verb transitiu necessita tant el complement directe com el verb de règim necessita el règim. Vull dir, que aquesta diferència que es necessiti el pronom i col·labora i en canvi a organitzar. O sigui, potser perquè és més implícit el complement directe que el règim. És per la relació, perquè està vinculat sintàcticament. O sigui, el que és cert és que ens resulta més normal dir organitza sense pronom que col·labora sense pronom. I estem d'acord. No? Vist això, hem de mirar per què passa això. Perquè en el col·labora ens fa més falta el pronom que en el organitza. I l'explicació jo crec que és estructural i semàntica, és a dir, el complement directe no porta preposició i per tant la seva vinculació amb el verb és molt més estreta, tant des del punt de vista sintàctic com des del punt de vista semàntic. Llavors aquesta vinculació, que podríem veure-la en molts altres, podríem fer proves sintàctiques diverses, tu no pots dir menja cada dia de la setmana gelats. No pots dir, no ho diem normalment, diem menja gelats cada dia de la setmana. O sigui, un complement directe escarit i sense complements al darrere és tan poqueta cosa estructuralment que no el pots separar del verb. O sigui, imagineu-vos-ho com si el verb fos un imant, no? i el complement fos, els diferents complements fossin de metall. Doncs el directe és més de ferro, està molt més vinculat, i com més escarit és, com més simple estructuralment, més ho és. Per tant, aquesta vinculació més estreta jo crec que deu tenir a veure amb aquest fenomen. En els casos dels complements de règim, la preposició aporta tant estructura, passem de tenir un sintagma nominal a tenir un sintagma preposicional, com significat. Les preposicions dels complements de règim no són les del complement de nom aquell subjectiu i objectiu, que ara ens en sortirà algun. Totes aporten significat o de procedència o de direcció o un significat més abstracte, si voleu. Però, i per tant, tant estructuralment com semànticament, i té més pes. Llavors, es deixa-li dir menys el pronom. Jo ho interpreto així. Sempre a partir del que fem, o de la valoració que fem de les dues estructures, que és que i col·labora, ens fa més falta que ho organitza o l'organitza. O dit d'una altra manera, organitza tot sol, ens sembla més natural que col·labora tot sol. No? Jo recordo, fa més de 30 anys, quan havia treballat a Catalunya Ràdio, que el que encara fan ara d'edita i presenta els informatius es va fer des del primer dia. I això va passar, mira que estàvem al punt de mira en aquella època, jo feia de lingüista, i qui podia ficava el dit a l'ull, perquè no te'n deixaven passar ni una, diguem, I allò va passar absolutament desapercebut, ningú va pensar quin ús més estrany d'aquest editar i presentar sense el complement explícit i sense pronom. L'informatiu del migdia, edita i presenta Martí Ferrero. I es deia així i mai ningú els ha dit res a la ràdio.
Els diaris també, quan fan la informació de televisió, a vegades posen això, edita o presenta, i es fa... Fixeu-vos que també sempre hi ha restricció d'espai, hi ha alguna... són uns gèneres específics o uns subgèneres molt, molt concrets. Si llavors va passar desapercebut, vol dir que ens que semblava natural. En canvi, en els tríptics, què passa? Que potser és més visible i els que us dediqueu a l'escrit i a aquest tipus de textos us en vau adonar més d'això. Hi havia més la diferència entre organitza i col·labora, i llavors hi hem donat voltes durant molts anys. Jo fa anys que ja n'havíem parlat en cursos anteriors d'això. Però de fet, diguem que els parlants espontàniament no ens sembla malament aquesta elisió del pronom del complement directe, perquè ja us dic, jo crec que si ens hagués semblat gaire estrany hauria sortit com a problema fa 30 anys a les falques de presentació d'introducció dels informatius de la ràdio. Jo diria que l'explicació va per aquí, crec. Després hi ha altres registres que aquí no en parlarem, però que potser coneixeu, si recordeu un article d'en Joan Solà que es diu "El Barça domina però li costa arribar". Allò que era, com a la transmissió d'un partit de futbol, que si t'entretens gaire mentre dius que surt la pilota d'una porteria i ja t'han fet el gol a l'altra porteria, què es fa? Només el rema, només el que és nou. I sintàcticament això es reflecteix a l'idint del tot sense pronom els complements directes. I passa el mateix. Xuta tal, esquiva tal, posa el peu, perquè clar, posa ja no pot ser la pilota. El Barça domina, què domina el partit? Li costa arribar, arribar on? I aquest no és directe, a la porteria contrària. Marca, què marca? Un gol. Però tot va li dit. És un altre cas semblant a aquest, diguem, que en Joan Solà havia explicat. No es relaxava ni escoltant partits de futbol. És veritat, escoltant un partit, un dia es va posar a prendre notes i va fer l'article al diari. Bé, érem, tornem als pronoms, havíem vist els verbs que duplicaven el complement indirecte, en quins casos la gramàtica ho acceptava, els psicològics, els tocar, etc. I els que no, aquells en què no ho acceptaven registres formals, que era els que anomena verbs ditransitius, és a dir, amb dos complements. Aquí dit, aquest valor de transitiu, ja ho devíem comentar, no és de complement directe, sinó de complement. Ditransitiu, dos complements. Llavors, ens vam quedar bastant al final d'això. La duplicació amb el datiu de possessió, la fina ha pessigat les galtes a l'Elvira i ens vam quedar aquí. Dèiem, hem de continuar dient, quan la part posseïda és el subjecte d'un verb inacusatiu o d'un verb intransitiu que expressa una activitat relacionada amb una propietat... Espera, no, que m'ho estic fent malament. M'he fet embolic de pàgines. No. Ah, sí, ho estic fent bé. La presència del pronom és obligatòria en tots els registres. Sí, és que ara em pensava que havia tirat enrere, perdoneu. Pàgina 9 a dalt de tot, som. Quan la part posseïda és el subjecte d'un verb inacusatiu o d'un verb intransitiu. La presència del pronom és obligatòria en tots els registres, com en el de aquest minuet li agradava molt a la meva professora de piano, us en recordeu, el primer cas que vam veure, A l'Ona li han caigut les dents, aquí diries, home, i és una tematització a l'esquerra, a la mestra li tremolava la veu, tematització, però també les dents de llet li han caigut a l'Ona, només li tremolava la veu a la mestra. Si recuperem l'ordre no marcat, tindríem també la duplicació. Si ens posen abans les tematitzacions, de fet, passa una mica com amb el verb agradar, que és que són estructures en què és molt habitual tematitzar, tematitzar a l'esquerra. I l'únic que diuen aquí és que no només en la tematització hi ha duplicació amb el pronom. Vés a saber, potser la facilitat en què es tematitza és al darrere després de la necessitat que tenim del pronom. Tot té a veure amb el tipus de verb psicològic, de subjectes que no són animats, que no són persones, etc. Només li trebolava la veu a la mestra, fixeu-vos que...
el subjecte és la veu, i no el tenim al començament. Vull dir que l'ordre, no és l'ordre no marcat, la veu només li tremolava a la mestra. Vull dir que aquí passen coses, quan tenim subjectes inanimats i complements indirectes animats, hi ha molta tendència al canvi d'ordre i a la duplicació. Això seria potser una generalització bastant acceptable. En canvi, l'absència del pronom es veu afavorida en els casos en què el complement directe conté el quantificador universal tothom o un d'indefinit, com ningú, algú o qualsevol. Per exemple, amb el verb psicològic agradar, que vam veure l'altre dia amb allò del minuet, és normal l'ús del pronom, això li agradarà a la Susanna, però és més fàcil alidir-lo en casos com els següents, això agradarà a tothom, i és veritat, això agradarà a tothom, ho diem. Això agradarà a qualsevol que hi estigui interessat. I si amb un verb dit transitiu, amb dos complements, com regalar, és possible l'ús del pronom en un cas com li ha regalat un llibre al pare, tot i que ens han dit que només, que fora dels registres formals, és menys habitual, en casos com no he regalat mai un llibre a ningú, en què tenim l'indefinit ningú. O si això ho regales a algú, segur que no ho vol. Els indefinits fan que faci menys falta, diguem, el pronom. Sí? A veure, ara mirarem de fer una mica de tria. Jo crec que... Aviam, podem comentar sobre els... ara entrem en els pronoms U, N i I. Primer se'ns parla dels atributs, perquè hi entren en joc tots tres pronoms, i després ja ens parlen dels tres pronoms separadament. Sobre els atributs, potser val la pena que anem directament a la lletra petita que hi ha a sota del primer paràgraf. El pronom U pot alternar amb els pronoms personals d'acusatiu quan es tracta de representar un sintagma nominal definit en una copulativa d'identificació. Les copulatives d'identificació són les que tenen subjecte i atribut intercanviables. El metge era el Joan era el metge, sí? A vegades se'n deia equacionals, també, quin diuen d'identificació. Aquella dona l'era o no l'era la teva veïna, tot i que és més habitual el pronom U. Fins ara era una mica al revés. Llavors aquí s'ha capgirat la preferència o la... Sí, bueno, jo és que no he dit mai l'era. Jo no ho he dit mai, potser hi ha llocs on es diu, però... Aquí diuen és més habitual, en aquest cas, a part de ser normatiu, també descriptivament diria que és cert que és més habitual. Sí, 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 exacte. Sí, tant, i diu pot alternar, el pronom ho pot alternar, totes dues. En els atributs d'origen o de pertinença, o en, ell és del COI però jo no ho sóc o no en sóc, aquí hi ha molta més llibertat, per tant, et pots refiar més de la intuïció i no cal que t'aprenguis tant la norma, en la representació dels atributs. Diguem que el criteri general seria aquest. Parlen dels verbs quasi copulatius. La GIEC, no sé si ho vam dir el primer dia, només considera copulatiu el verb ser, i tots els altres que poden portar atribut ja són quasi copulatius. Doncs el verb estar, per exemple, ja el considera quasi copulatiu. I diu, en el cas del verb estar, el pronom més general és u si l'atribut és adjectival, els pares estaven preocupats però els fills ho estaven més, i és i si es tracta d'un sintagma preposicional o un adverbi. Avui no hi estic, de broma, aquest fragment no hi ha d'estar en cursiva, tu no hi estàs així. Per qui s'ho ha d'aprendre, però per qui té intuïció, doncs, qui és catalanoparlant, aquí no hi ha problema. El que ve després és el que vam fer a l'exercici de l'altre dia, el com podem llegir, us en recordeu? El tal com, ho teníeu, suposo, ja marcat. No és necessari, Germain, se'n prescindeix, Estem situats o no? Avui? Sí. Mira, l'Alba sí que ha arribat. Ah, has arribat ara més tard? Ah, hola. És que et buscàvem, Xoixena. Veieu que on diu o complement directe és el que vam fer l'exercici o no?
Sí, eh? Dic, ho passem, eh? Coses que ho passem. I ara arribem al pronom en, que és, jo crec que l'estrella del trosset que ens queda sobre pronoms, perquè hi ha uns quants casos que val la pena que comentem una miqueta. Primer, en les oracions inacusatives el pronom en només apareix si el subjecte està posposat al verb. La idea que el pronom, en general els pronoms, però el que li poden passar coses habitualment és el pronom en, o on podem tenir dubtes és el pronom en. Els pronoms només pronominalitzen elements que surtin del predicat o que s'alideixin en el predicat, és general. Llavors, el subjecte de les oracions inacusatives, ja vam dir que no era ben bé un subjecte, com els altres, i entre altres coses li passa que si féssim l'arbre no estaria a la posició del subjecte, estaria dintre del sintagma verbal. Recordeu que pronominalitzàvem ben, quan era, que és el que estem veurem ara, quan era indeterminat, etc. Per tant, els elements que vinguin alidits del subjecte, fora del sintagma verbal, no són pronominalitzables. I en canvi, ara veurem en quines condicions són pronominalitzables els elements que formen part del sintagma verbal. Llavors, subjecte de les inacusatives, posat al verb. Ja han sortit de l'ou quatre gafarrons, podríem haver-hi posat pollets, Això és, que, és la quima, la quiteri, els gafarrons. De tant en tant, tot és molt normal, però de tant en tant surt una cosa d'aquesta. Sí, sí, no. Jo és que jo dec ser molt urbanita, perquè jo no sabia que era un gafarró. Vinga, ja n'han sortit de l'ou quatre. Ja han sortit de l'ou quatre gafarrons. Veieu que quatre gafarrons està en posició postverbal, no? Apareix darrere el verb, per tant, dintre del predicat. En canvi, si diem quatre gafarrons ja han sortit de l'ou, no podem dir quatre ja n'han sortit de l'ou. Ho veieu, eh? I aquí, tant pot ser que diguem aquest quatre gafarrons ja han sortit de l'ou és el tipus 1 de Fabra, és una predicativa, com l'hem tematitzat. El cas és que hem tematitzat el tipus quart, l'inacusatiu. Tant si fem una interpretació com l'altra, en posició preverbal no hi ha pronom. Bé, llavors aquí fan referència a la transmissió al verb del nombre del nom o del sintagma, parlen de la concordança, o del sintagma nominal que en representa quan fa de subjecte i que és pròpia dels registres formals, no es dona en els parlars nord-occidentals. Aquí es diria quatre ja ha sortit de l'ou, Alba i Laura. Ja ha sortit quatre gafarrons. Ja no ho feu? Ja ha sortit quatre gafarrons. Tu, també diria. Tu diries ja han sortit? Ja. Sempre. Ja ha sortit quatre, sí, sí, també. En singular. És que en el nord-occidental hi ha zones on es fa més i zones on es fa menys, i les generacions més... L'Alba és tan jove. Les generacions més joves ho fan menys. Laura! L'edat és un valor, per descomptat. Jo, diguem, jo el priorat a la gent de la meva generació, 50, entre 50 i 60, diguem, jo ho he sentit a dir normalment. Però sí que, per exemple, amb estudiants de la universitat, que són de les vostres zones, n'hi ha que sí i n'hi ha que no. Per això et dic que ets jove, perquè tens, fas el comportament dels joves en aquest aspecte. Bé, i ara entrem en les limitacions que té el pronom en com a representant del complement d'un nom. El pronom en pot representar un sintagma preposicional introduït per la preposició de, que faci de complement de nom. Jo també he vist l'obra, però qui en recordava tots els detalls eres tu. Entre el pronom en i el sintagma nominal que complementa, hi ha, que aquí vol dir hi ha d'haver, aquí ja introduïm una restricció semàntica, hi ha una relació semàntica, a vegades abstracta, de part a tot. A l'exemple aquest, els detalls són una part de l'obra. Si no hi ha aquesta relació semàntica de part a tot, no es pot pronominalitzar el complement de nom. Això fa que a vegades
en entri en concurrència amb els pronoms possessius i amb el pronom de datiu, que expressa possessió. L'altre dia ja vam posar aquí a la pissarra, quan parlàvem dels possessius. L'anàfora el·líptica, no re, el datiu, el pronom en i els possessius. Tot, i després els sintagmes nominals introduïts amb de. Totes les maneres més habituals d'expressar la possessió. Així, parlant de les traduccions fetes per un traductor, podem dir en publicaran totes les traduccions, publicaran totes les seves traduccions i li publicaran totes les traduccions. Potser la primera, en van, és la que relacionem, la gramàtica no ho diu, amb els registres més formals. Col·loquialment no diem en publicaran totes les traduccions, sí o no? Li publicaran totes les traduccions. El més col·loquial és li publicaran totes les traduccions. I entremig hi ha el publicaran totes les seves traduccions. A més, sovint és possible recórrer l'anàfora el·líptica, a no representar-lo, si ja queda prou clar pel context. Vull llegir aquesta novel·la perquè he conegut l'autor. També puc dir perquè n'he conegut l'autor. Però, si fem examen de consciència, veiem que moltes vegades diem perquè he conegut l'autor. També col·loquialment. Potser en un text formal hi posem l'en. Sí o no? La llengua, per tant, disposa de diverses estratègies. Ara aquí ens van dient el context, els contextos en què podem tenir pronomen. El sintagma nominal que conté el complement de nom representat per en ha de fer la funció de complement directe. Un altre, els complements directes ens sortiran i les característiques estructurals que dèiem abans. Ara aquí ens tornarà a sortir com a factor que té a veure, en aquest cas també, amb la pronominalització. Ha de ser complement directe, ha de ser el subjecte posposat d'un verb inacusatiu, ha de ser un atribut nominal, el complement d'un atribut nominal o d'un predicatiu, és a dir, sempre d'un element que surti del sintagma verbal. Creus que ho va robar ell, però no en tens proves, no tens proves que ho va robar ell, complement de nom del complement directe, no puc corregir les proves, me'n falten les dues primeres pàgines, em falten les dues primeres pàgines de les proves, complement de nom, del subjecte posposat d'un verb inacusatiu, ell et podria explicar el projecte perquè en va ser el promotor del projecte, complement de nom de l'atribut, si t'interessa aquest centre excursionista, fes-te'n soci, fes-te soci del centre excursionista, predicatiu. En petit, jo crec que ho posen en petit, no perquè no sigui important, que sí que n'és, sinó perquè és deduïble del que acabem de dir. El pronom no pot representar el complement del nom que es trobi dins d'un sintagma nominal que faci la funció de complement... D'un sintagma, perdó, no d'un sintagma nominal, d'un sintagma que faci la funció de complement de règim, és a dir, que contingui una preposició. He rebut el teu llibre, però no vaig poder venir a la presentació. No podem dir... No en vaig poder venir a la presentació. Hi estem d'acord. Aquí la gramàtica no ho diu, però el que havia dit prèviament la gramàtica del català contemporani es dedueix, però la gramàtica del català contemporani ho deia explícitament, és que la preposició, per tant, el fet de tenir un sintagma preposicional, bloqueja, impedeix la possibilitat de pronominalitzar. Aquí tens el sintagma nominal i aquí el que estàs intentant... substituir per un pronom és el complement de nom d'un sintagma nominal que forma part d'un sintagma nominal, d'un sintagma preposicional que forma part del sintagma verbal. Llavors, la preposició bloqueja, impedeix, diguem que hi ha massa distància, massa nusos, massa complexitat estructural, diguem-ne com vulguem, perquè aquest element que surt d'aquí pugui anar a davant del verb i ser, i apareix en forma de pronom. Per poder representar el complement de nom d'un subjecte, i aquí ens posen exemples del subjecte, cal que el verb sigui inacusatiu i que el subjecte sigui postverbal. Per tant, en realitat, no podem pronominalitzar el complement de nom d'un subjecte prototípicament subjecte. Perquè si és inacusatiu i és postverbal, ja no és un subjecte prototípic. D'aquest recull me'n sobren els dos primers contes, cap problema.
I en canvi no podem dir d'aquest recull els dos primers contes me'n sobren. Si el subjecte aquest subjecte, mig subjecte de les inacusatives, el passem davant del verb, ja no hi podem posar el pronom. He posat l'asterisc entre claudàtors perquè tota la gramàtica no hi ha ni un sol asterisc. El que diuen aquesta oració no funciona. No fan servir l'asterisc com a marca de, a gramatical o... Per això els he posat jo entre claudàtors. Ara sí que et deixo parlar. D'això la Quica n'és la culpable. Aquí hem tematitzat el complement de nom de l'atribut. La Quica és la culpable d'això. La Quica, sí, sí. La Quitèria i la Quica. I els gafarrons. D'això n'és la culpable la Quica, és el mateix però amb el subjecte rematitzat, posat al final de tot, però l'estructura és la mateixa, continuem tenint un atribut, el complement de nom d'un atribut, per tant, que forma part del sintagma verbal. I en canvi, d'això la culpable n'és la Quica, que ens pot fins i tot sonar bé de tant que potser ho hem vist i sentit, no pot ser, d'això la culpable és la Quica. Per què? Perquè si recuperem l'ordre, seria la culpable d'això és la Quica. La culpable d'això. I per tant aquí tenim el complement de nom d'un subjecte que no és inacusatiu, és el subjecte d'una oració copulativa. I per tant aquest subjecte és extern al sintagma verbal. Per tant, els seus complements, si els elidim, no són pronominalitzables. Sí? Sí. Per tant, amb aquests hem d'anar alerta a no ultracorregir, a no posar més pronoms dels que toquen. I això, a part d'una ultracorrecció, això se sent al carrer. Se sent al carrer algú que ha après llengua. T'asseguro que un parlant competent que no hagi estat sotmès a la... A la norma no ho faria. Sempre que hi ha ultracorreccions, una ultracorrecció comporta haver estat en contacte amb la norma, coneixement de la norma. Per això et passes de rosca. No dius entre parèntesi si primer no has après que parèntesi en singular no és, no és parèntesis. Un cop... Perquè ho devem haver sentit, però no... no. Sí, en ambients sotmesos a la norma o que coneixen la norma o que controlen la norma i que a més potser tenen por de no posar els pronoms que sí que tocarien. No ho crec. No, amb rondallística... Són uns altres, és allò, si n'eren tres pastors, i crec que són uns altres. Jo crec que no, que són uns altres. N'hi havia, si n'hi havia, és un altre que apareix per allà, diguem, i que el tenim identificat això amb cançons populars i rondalles. Què anava a preguntar per allà al darrere? Jo no el veig igual. A veure, saps què passa? Que quan tens com a requisit la idea de part tot més o menys abstracta, has d'interpretar tu què vol dir això i sotmetre-ho a la teva competència lingüística. Sí, sí, en tots els casos. Llavors, en l'altre cas t'ho diuen, que poden ser tots dos, en aquest cas no t'ho diuen. Clar, ell et podria explicar el projecte perquè va ser el promotor. Jo diria que jo l'hi posaria, però és cert que assegura... Ja. Vull llegir aquesta novel·la perquè he conegut l'autor.
Jo les veig una mica diferents, però és tot intuïció, eh? Perquè de límit... Bé, el que és diferent és la semàntica, diguem, conèixer l'autor i ser el promotor de... conèixer l'autor d'una cosa, ser el promotor d'una cosa. Això, sí, no. Clar, hi ha significats diferents, llavors la relació abstracta de relació per tot, cadascú diguem, la interpretarà a la seva manera. És cert que aquí hi ha un marge que tu pots dir, jo en aquest cas també la li diria, és com l'altre, i com que dalt m'ho diuen, ho estenc fins aquí. Sí, sí, el que jo vull dir és que quan un pronom, com en aquest cas, depèn... Sí, sí. Has de poder valorar-ho, de dir, a mi així també em sona bé, doncs deu ser un cas com el d'abans. Sí. Sí. Sí, i aquí, diguem, interpretem la gramàtica una mica més enllà del que ens diuen explícitament, però és clar, no... Abans no t'ho dic, només en aquest cas. Ah, no, exacte, és el que t'anava a dir. Sí. Aquí hi intervé la interpretació nostra, del intuïtivament què ens sona i què no ens sona, i... veure això de la relació part-tot, què vol dir en cada cas. Hi ha casos que són molt clars i casos que són part-tot, no? Els detalls de l'obra, que és el primer exemple que posa la mateixa gramàtica, això és molt clar. Aquí n'hi ha d'altres que ja són això, la relació que pot, i ells mateixos diuen que pot ser abstracta. Aquí nosaltres sí que hi hem de fer intervenir la nostra competència lingüística. És una interpretació. Sí, sí. Ella et podria explicar aquest projecte perquè va ser el promotor. Sí, però perquè de pitjor, si dius vull llegir la novel·la perquè he conegut l'autor, a mi em sona pitjor. Que sigui que aquesta novel·la. Ja. Perquè el context... És que quan diem a baix el projecte, aquest, el projecte també, encara que no sigui demostratiu, també és un projecte conegut del qual acabem de parlar. Ja. No ens hauríem d'encallar gaire, Però ningú diu que l'11 no puguis suprimir el pronom. Simplement que està dient les funcions que pot fer el pronom. Sí, és el que diu ella, que llavors... Sí, sí, sí. Quan diu, sovint és possible recórrer l'anàfora el·líptica, és a dir, no representar el complement, si queda prou clar pel context, aquest sovint... afecta tots, diu, l'ús del pronom en no és possible en tots els contextos, ja que està sotmès a les condicions següents, dos punts. I ara aquí et fa A, B i no sé quants, A, B, C, D, E. En tots aquests casos és aplicable l'observació primera, que és el que dius tu. Sí, sí, ho veus? Veiem o no? L'afirmació primera de sovint és possible a l'anàfora el·líptica te la donen en general i després et detallen les condicions en què pot aparèixer el pronom. Per tant, sí, sí. Que passa que això és molt difícil d'explicar a un alumne. No, tu això ho has de saber tu. I després ja miraràs com ho expliques. De moment ho has de saber tu. Sí, sí. Ja, això és... No, és una cosa de la, que us volia haver dit l'altre dia en relació amb tota aquesta part de pronoms febles. Hi ha molta teca als pronoms febles. I... no tot el que hi ha aquí, ni no tot el que hi ha a la gramàtica, que encara és més, que aquí hi ha una tria, ho hem d'explicar als alumnes. Ara, vosaltres sí que ho heu de saber. I a partir del que sapigueu vosaltres, fareu la selecció en els diferents nivells de què toca en cada nivell.
En aquests casos... Quan sap una cosa, perquè li soni bé o no, jo quan un alumne em diu, ho he posat així perquè em soni bé, li dic, mira, això no és cap motiu, ni cap raó. Depèn. Per l'ús, sí. Si té bona intuïció. Sí, però són moltes coses que... A veure... Ah, si tens un alumne catalanoparlant que es vol treure el seu i que té una competència lingüística bona... Ja, però és que això és el mínim dels casos. Ah, però aquest sí que li pots dir, aquest sí que pot dir, ho he fet així perquè em sona bé. Després resulta que ha de saber que és un complement directe, alerta, eh? I tu li fas aprendre i per tant li demanaràs una mica més d'anàlisi. Però tampoc podem negar el recurs a la intuïció a la gent que té intuïció, perquè si no també estem... Jo no vull dir això, però vull dir que quan entrem en aquest camp, no sé, potser soc jo sola que ho penso. No. A veure si em sona bé com no em sona, ara ho decidiré, aquí no està negat, allà no està... No, però ells aquí t'ho expliquen. Aquí tens suport, sí, el sona. No? Ha, aquí tens el suport al que tu et pot sonar. No, que no estic en contra, però que trobo que podien haver estat més clars per tothom. Jo crec... La situació que està a la llengua, m'entens que... No, però no, perquè això fa de mal reduir a normes més estrictes que això. O sigui, quan no són més clars, és, jo crec, per un de dos motius. Els serveix igual. Espera't. Un de dos motius. Perquè el que estan explicant no és reduïble a una norma més tancada que la que ells poden fer. Això de quins complements directes accepten, o quins complements o quins elements accepten la pronominalització del complement de nom, és complex. I tu dius, vull una cosa més senzilla i més clara, sobretot en la situació en què està la llengua. No, la situació en què està la llengua... diguem, és una cosa, i l'estructura sintàctica n'és una altra. Tu d'això en faràs la versió que creguis pels teus alumnes, però no poden... Joan Solà moltes vegades deia, hem de simplificar sense enganyar. I això és un lema que jo no he oblidat mai. Hem de simplificar però sense enganyar. Llavors, aquí, si no simplifica més, jo crec que és perquè no es pot simplificar més. I perquè, a més, és un tema prou important per plantejar-lo amb detall. L'altre motiu pel qual, a vegades, la norma no és del tot clara, ja ho hem dit en algun altre moment, és l'alt grau, el gran esforç que s'ha hagut de fer per arribar al consens. Arribar al consens, a vegades, vol dir una estirada i arronsa que fa que diguis les coses d'una manera no tan clara com ens hauria agradat. Però en aquest cas no és aquest, no és, en aquest cas és que el fenomen sintàctic no és senzill, i si el fenomen sintàctic té una certa complexitat i ens el pinten més senzill del que en realitat és, llavors els direm que ens estan enganyant. Llavors no estem mai contents, si ens ho expliquen en detall ho trobem massa complicat, si ens ho simplifiquen direm, home, però és que no és ben bé això perquè ens falta aquest, aquest i aquest. Llavors aquesta, la versió gruixuda de la gramàtica, és una gramàtica... en un cert sentit de màxims, que ho explica tot, sí, per especialistes, i que ho explica tot amb detall. L'essencial, això ho resumirà una mica més i us facilitarà també més la feina. Però vosaltres vau llegir aquesta. Ara, que l'essencial vagi bé per preparar classes o per fer exercicis, jo, evidentment, i per això es fa. Però com els professionals hem de consultar i hem de llegir la grossa. És on hi ha la teca i és on aprendrem llengua, a més de normativa. Sí. Per això jo també dic el que dic, perquè ens estan gravant. Perquè... Sí? Què us sembla? Tirem una mica? Bé, a sota, ja us el llegireu, el següent. És forçada una pronominalització, en un cas com n'és exagerat el llenguatge, ja us ho mirareu, donen diverses opcions, llegiu-vos-ho. Continuem amb el verb explicar, amb el verb saber, no en sé res, no sé res d'això, també ja us ho llegireu. I ara anem al B, que sí que té també una explicació estructural clara i que a més després demana que fem un matís. El pronomen no pot representar el complement d'un complement del nom, per la mateixa raó que hem vist abans. El complement de nom d'un complement de nom es troba amb la primera, amb la preposició del primer complement que bloqueja, obstaculitza, impedeix la pronominalització.
a la gramàtica no hi ha arbres, les poques vegades que jo hagi vist que necessiten mostrar l'estructura sintàctica ho fan, com ja feia la gramàtica al català contemporani, per mitjà de claudàtors. Llavors aquí tenim exemples. És un instrument avui desconegut, però en pintures antigues trobem, i ara el complement directe, mostres de l'ús, complement de nom de mostres, d'aquest instrument, complement de nom de l'ús. Per tant, d'aquests instruments és complement de nom d'un complement de nom, del complement directe. Sí? En aquest cas, recorreríem, diu, a un possessiu. En pintures antigues trobaríem mostres del seu ús, no diríem en trobaríem mostres de l'ús. Aquí no t'ho posen, però en trobaríem mostres de l'ús, suposo que estem d'acord que no funciona. En mostraríem mostres, en trobaríem mostres de l'ús, per una raó estructural. Però hi trobaríem? Hi trobaríem mostres del seu ús. Sí, però aquest i complementa una altra cosa, però no complementa... Complementa pintures, clar. O pintures, o el lloc, on sigui, però no complementaria d'aquest instrument. Hi havia aleshores l'anomenat llenguatge de la cancelleria, és el segon exemple, Fabra estudià les característiques, complement directe, de l'oració composta, complement de nom del complement directe, d'aquell llenguatge, complement de nom del complement de nom del complement directe. No podem dir Fabra n'estudiar les característiques de l'oració composta, per dir les característiques de l'oració composta d'aquell llenguatge. Llavors, què et diuen? Que ho diguis d'una altra manera. Aquí et posen algun exemple de redactar-ho d'una altra manera. Què passa amb els quantificadors? Una pila de, un grapat del 60% de, funcionen com a quantificadors en bloc i, per tant, la preposició que contenen no intervé en aquesta restricció que acabem de veure. De manera que diem, si vols llegir novel·les negres, jo en tinc una pila d'exemplars. Per què? Perquè una pila de tot això és un quantificador i per tant aquesta preposició no compta. Exemplars de la novel·la o de les novel·les negres o no sé què era, Això és el complement de nom del nucli del complement directe. Perquè una pila de tot junt és l'especificador, el quantificador que va davant del nucli. I això ho podem comprovar amb la nostra intuïció. N'he comprat o en tinc una pila d'exemplars, ens sona bé. I els exemples que acabem de veure no, que no ens sonaven bé. Fem com abans. Per què aquests ens sonen bé i els altres no? Doncs perquè això no funciona com a preposició, sinó que funciona tot junt com a quantificador. Després, si tenim temps de parlar, o parlarem un momentet de concordança, veure que en aquests casos donen la doble opció. Un cas també semblant, o no semblant, però que, en què no tenim complement de nom del complement de nom, és el cas de... construccions lexicalitzades o que funcionen almenys bastant juntes. Dret d'antena, drets d'antena, botó de mostra, molí de vent. La gramàtica diu, són expressions lexicalitzades que compten com una sola unitat lèxica. D'aquest documental, aquell canal entenia els drets d'antena. Aquesta és una manera d'explicar-ho. Entenia els drets d'antena. Hi ha algun altre retolador? Sí. Una altra manera d'explicar-ho és que dret d'antena és un complement de drets, sí? Però això era un programa, no? El documental, L'element que substituïm és d'aquell documental, És un segon complement de drets, no és...
antena d'aquest documental. Ho veieu, això, eh? Per tant, no és un complement de nom del complement de nom, del complement directe. És un segon complement i, per tant, no passa per aquesta preposició a l'hora de pronominalitzar-lo. Eh? Això, ells no ho expliquen així. Diuen que drets d'antena funciona com un bloc. Eh? Però, de fet, hi ha una explicació estructural, eh? Que és que aquest complement no és complement d'antena, ja està. Això ens ho havíem trobat fa uns quants anys en un exemple que us he afegit jo, que per això el teniu, sembla que el vaig posar ja bé entre clau de tercer. Caldrà revisar els barems de puntuació de l'examen. En caldrà revisar els barems de puntuació. Per què? Perquè no he... Encara que aquí pugui semblar-ho, perquè és possible, puntuació de l'examen, en realitat no tenim puntuació de l'examen. Tenim barems de puntuació, barems de l'examen. Tornem a tenir de l'examen segon complement de barems. Sí? Ho veiem clar? Llegiu-vos aquí també, hi ha una mica més d'explicació sobre casos en què és possible li dir el pronom, etc. Anem a la pàgina 13, a la E, la por A i la por de, que hi ha doble opció, quan és ambigu, ens ho expliquen en un altre costat. La raó per, aquí hi ha un error, i per això està marcat. Us el vaig marcar o no us el vaig marcar? No, no el vaig posar en fluorescent. A baix de tota la pàgina 12, sí, a baix de tota la pàgina 12 teniu l'apartat E. La por A, la por de, la mania A, la mania de, la raó per, això és un parar. Aquí algú va veure raó i va veure que raó és causa i va pensar que, però és la raó per l'ingrés. N'hi ha poquíssims d'aquests errors, la gramàtica de fet està molt ben corregida, diguem, però jo diria que aquí hi ha... Què diuen sobre aquests casos? Alguns parlars mostren una certa resistència a pronominalitzar el complement en van, mentre que d'altres, per exemple el baleàric, l'accepten. Jo diria que en català central, no sent nord-occidental, com ho feu, però no. Ell tenia por de la foscor, però jo no en tenia por, no ho diem. Diuen a les Illes, a Mollerussa tampoc, i a Lleida tampoc. I llavors aquí hi ha un cas que ens ha fet ballar el cap. Sí, és clar. No, jo no en tinc. Ell tenia por de la foscor, però jo no en tenia. Llavors sí, sí, jo no en tenia, sí, però jo no en tenia por, no. El complement de nom, no. Llavors, el tenir temps, aquí es fa explícit que tenir temps no porta pronom. Que vas dius, per què? No en tinc ganes, porta pronom, i no tinc temps, no puc dir no en tinc temps. Segurament té a veure amb una cosa que ha sortit abans, que és el grau de règim que hi deu haver entre un element i l'altre. Hi ha d'haver alguna raó semàntica i sintàctica. El cas és que no tinc temps de dinar, no tinc temps per dinar, per a dinar, no es pronominalitza. Molt bé. Sobre els complements de règim, tota la part que ja ens sabem, no us l'he posat aquí, quin avorriment. Sí que us he posat casos que ens han fet ballar el cap alguna vegada. Per exemple, verbs que porten, que poden regir dues preposicions diferents i que llavors ensenyar a llegir, ensenyar de llegir. Hi ha altres verbs que poden construir el seu complement amb dues preposicions diferents. Però pel que fa a la pronominalització, d'aquest complement sol dominar una de les dues. Això és una idea bàsica, Laura, senzilla, clara, i que no la teníem escrita en forma de norma fins ara. Així, ensenyar a llegir, ensenyar de llegir, aprendre a conduir, aprendre de conduir, es pronominalitzen en van. N'ensenya, n'aprèn. També en sap molt de matemàtiques. En canvi, entendre en botànica, entendre de botànica o tenir dret a demanar comptes, tenir dret de demanar comptes, es pronominalitzen en vi. Jo m'imagino que es pronominalitza d'acord amb la més antiga, amb la que era més antiga en la llengua. Llavors el pronom s'ha mantingut tot i que hàgim canviat de preposició. M'imagino, Un dubte, Neus. Sí.
Entraria el mateix grup l'estar a favor? Que estem a favor d'una cosa però diem i estic a favor? No, jo diria que aquest cas és de... Són aquelles coses que no s'han explicat mai. Jo diria que l'explicació és que això funciona com una locució prepositiva i que la locució prepositiva pronominalitza en vi. La curiositat, però, és que diem i estic a favor, no? Sí. Sí, sí, sí. Sí, sí, sí. Això ho deixem, només li dim el de... Però, en canvi, pronominalitzem. Sí, sí. Però és perquè mana aquest a, vols dir? Jo crec que mana el fet que sigui una... Crec... ja ho buscarem a la gramàtica, ho deu... jo no ho he vist. A 100 casos i ha plantat un arbre a sobre. Exacte, eh? A sobre de, passaria el mateix. Ha votat a favor de, i ha votat a favor, ha votat en contra de, i ha votat en contra, ha plantat un arbre... I ha plantat un arbre a sobre, del que sigui. Sí. Eh? Té un jardí... A sobre, a sota, sí. Sí, sí, són totes aquestes locucions, que només li dim aquesta preposició, però forma part... Jo no ho he vist a la gramàtica, i ara ja no ens quedem més dies, però ho podem mirar tots. Sí. Tenim tota una vida per davant. Però va per aquí, jo no crec que diguin coses noves. Bé, dèiem... Hem vist aquests casos, en lletra petita es parla de parlar de i parlar sobre, ja us el mirareu, aquest paràgraf, i us deia que anéssim cap a la E. Hi ha adjunts de sentit causal que admeten el pronom en, però que també poden no ser representats per cap pronom. Són adjunts que admeten més d'una preposició, en general de i per. O sigui, aquests que porten portar de i per i poden portar per són els que admeten en. Et felicito per aquests dos articles, et felicito de tot cor, o bé, te'n felicito de tot cor. Sí, que alguns no ho diríem mai, jo veig cares, però que sí que ho hem vist i sentit. Hi ha gent que ho fa, hi ha la doble opció. En altres casos similars són naturals tant en com i fins i tot la manca de pronom. Avui ja no, de causals, ja no mor tanta gent de sida, dona, avui ja no hi mor tanta gent, ja no en mor tanta gent de sida, i encara més natural, diuen, ja no mor tanta gent de sida, és a dir, sense cap pronom. Altres vegades l'adjunt causal només accepten o manca de pronom. Si volem tirar endavant aquest projecte d'urbanització, ens cal saber quines terres quedaran afectades o quines terres quedaran afectades pel projecte, s'entén? Sí? Va, ara aquí acabem el pronom en... casos lexicalitzats, es parla del valencià, fixeu-vos en la B, dir-ne, fer-ne, sortir-se'n, estar-ne, diu, només funcionen amb un sintagma introduït per de en posició perifèrica. Posició perifèrica vol dir dislocat, tematitzat. Recordeu que ho vam veure el primer dia. I és interessant de veure, d'aquesta planta se'n diu roser gàl·lic. No, l'ordre no marcat és aquest, perquè no pots dir roser gàl·lic es diu d'aquesta planta. No podem restituir un ordre no marcat. Està molt de la seva filla? No ho diríem. Sempre diríem n'està molt de la seva filla. Per tant, la dislocació o tematització en aquests casos és l'ordre no marcat. S'ha lexicalitzat o gramaticalitzat l'estructura dislocada com a forma neutra de dir-ho. Sí? Això, a veure, ho comentem perquè no hi doneu més voltes del compte, diguem. La idea és no hi doneu més voltes del compte. Això és així i està ben explicat. Les operacions aritmètiques en van o en ni, de 3 a 5 en van 2 o ni van 2... I ara aquí ve un dels casos que a mi em sap greu i que penso, va, és un primer pas, el pas següent serà pujar una miqueta més, que és que ens deixen en l'ús col·loquial espontani, cosa que ja sabíem,
la duplicació en van de riure's, adonar-se, fotre's, alegrar-se, tenir, no tenir ni idea. Reconeixen que diu no te n'has de riure dels altres, no se n'adona del que li passa, no en tinc ni idea d'on ha passat, d'on han anat aquells. El verb recordar-se pren la forma en recordar-se'n i en recordar-se'n. O sigui, dues vegades el pronom i a més el complement. Prenia notes per en recordar-se'n del que deien els advocats. O sigui, hem arribat a tenir dos pronoms en. O sigui, home, doncs si hem arribat a tenir dos pronoms en gramaticalitzats, potser ja seria l'hora d'acceptar aquestes estructures. És una evolució interna de la llengua, aquí no hi ha cap fenomen d'interferència. Afecta el pronom en, que és un dels pronoms que més aviat hem de protegir. Doncs per què ens resistim a acceptar això? Diuen, també existeixen formes col·loquials com en riure-se'n, en burlar-se'n, en fumar-se'n, en penedir-se o en tornar-se'n. Però són, i ara aquí al final és on surt el gran esforç de per arribar al consens, són ben pocs els casos que s'han fixat en tots els registres. Així, els verbs endur-se i emportar-se, gràcies, ja ho sabíem, dur o portar alguna cosa com amb si sortint d'un lloc, pertanyen a la llengua general. Esclar, aquí no hem avançat ni un pam, perquè això ja era normatiu fins ara. Aquí l'única cosa que hem guanyat és que es reconegui que l'ús col·loquial espontani fa això. El que no es reconeix és que l'ús formal també fa això, perquè ho hem sentit de persones conegudes, molt competents lingüísticament, en contextos formals. Fins al punt que un verb com riure's, això els vaig dir l'altre dia que el vaig veure la Gemma Rigau i l'Isidor Marí, i els vaig dir això que ara us diré ara. El verb riure's, dit normativament, només ho fa un castellano parlant. El Pau es riu de la Maria, un catalano parlant no ho dirà. No, dirà, el Pau se'n riu de la Maria. Llavors, aquí paradoxalment la norma només ho farà bé, només seguirà bé la norma qui no té una bona intuïció sobre el pronom en. Doncs això no pot ser. No pot ser. Tant, esperem que millorem amb aquest punt aviat. Però fixeu-vos que de moment ho deixen els registres col·loquials. Sí, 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 podem arribar a posar-ne dos de pronoms. Se n'enriu de la Maria, sí, sí. Empenedir-se'n, se n'ha empenedit de... És que, esclar, hem arribat al segon pronom. Sí, la norma enrocada i la llengua anar afegint pronoms. Doncs home, doncs acceptem-ne una, la llengua formal, no? Sí, jo penso que, no sé, que aviat ho acceptaran, perquè això... És que no. És d'aquells casos... Sí, exacte, per això que és un cas, a més... Bé, un cas que ens ha fet ballar el cap, a mi m'ha fet ballar el cap i puc pressuposar que a vosaltres i com a mínim a alguns de vosaltres també. Els verbs de dicció del tipus afegir, insistir, respondre admeten un complement pronominalitzable en i, però també s'usen sense aquest complement com a introductors de discurs directe. Tot seguit l'orador va afegir tal i tornar a insistir. Podem dir i tornar a insistir o i tornar a insistir. Insisteixo o i insisteixo. Donen la doble opció. Ja us ho acabareu de llegir amb calma, però donen la doble opció en aquests casos. Amb pronom i sense pronom. De fet, ara ja hem entrat al pronom i. Aquest era el primer cas del pronom i. En aquest punt hi ha una informació que, sobretot pels que feu classes, penso que és útil, i els que feu assessorament està bé tenir-ho, que és quins adjunts pronominalitzen i quins no. Els de lloc ja no teníem cap dubte, són els, els que tenim més clars i els que sempre pronominalitzen. Després ens parla d'algun altre cas. Diu, comença dient, els adjunts de lloc admeten la pronominalització en vi, si són adjunts del predicat, recordeu el que vam dir el primer dia, d'adjunts oracionals i adjunts del predicat. No l'admeten, però, si són adjunts oracionals. Per què? Doncs perquè l'adjunt al predicat l'hem tematitzat i, per tant, és la tematització el que provoca l'aparició del pronom.
I en el cas de l'adjunt oracional no es mou, el trobem al davant o al darrere, i per tant no hi ha tematització, no hi ha pronominalització. Els exemples que posen crec que són prou clars. Comparem les dues oracions següents. En aquella habitació no dorm ningú, hi ha molt de soroll. En aquella habitació és un adjunt oracional. En el marc d'aquella habitació no hi ha ningú que faci l'acció, si se'n pot dir acció, de dormir. En canvi, en aquella habitació no hi dorm ningú, t'hi pots quedar si vols. En aquest cas, venim d'un ordre no marcat, no dorm ningú en aquella habitació. Veieu la diferència? No dorm ningú en aquella habitació i pots dormir tu. I aquí no parlem de l'acció de dormir, sinó de dormir en un lloc. I el lloc és el que hem tematitzat i el que ha fet aparèixer el pronom. Us pot semblar una mica subtil? Però els exemples són molt clars. O sigui, quan te'ls mires, els exemples són molt clars. És que és una diferència semàntica, també. Sí, sí. És que per això que en un cas diem dormir i l'altre és dormir en un lloc. És com sentir-hi, dormir-hi. No sabem bé el mètode. No, no, perquè el sentir-hi ara vindrà. Ara vindrà aquí sota. Una pregunta, en el primer cas, si veiem que... Jo, per exemple, tinc l'intuïció que el dic. En el primer cas, en aquella posició no hi dorm ningú, hi ha molt soroll. Tinc la intuïció que ho dic. Seria una altra correcció o seria... Segurament. Jo diria que és una altra correcció, que posem més pronoms dels que toquen. Que com que veus que tens un locatiu al davant, ja l'hi poses. Però que, el que dèiem abans, si no haguessis estat sotmès a la norma, no l'hi hauries posat. Sí, l'ús espontani és aquest. Ara, nosaltres no som espontanis, i llavors posem més pronoms dels que toquen. L'ideal és posar els que toquen i no posar els que toquen, perquè això és el que permet mantenir el sistema. Amb això en Joan Solà, quan parlava d'haver-hi, ser-hi i estar, ser, estar i haver-hi, hi posava molt d'èmfasi, allò de que hi ha la Maria, que hi és la Maria, que hi és la Maria, sense la inflexió. Deia, això és pitjor que fer servir estar en lloc de ser. Se li va esverar al personal, no? Perquè desestabilitza el sistema, deia ell. Aquí passa una mica el mateix, no? Si poses aquest pronom quan no toca, si el poses amb els adjunts oracionals, desestabilitzes el sistema, perquè tocava amb els adjunts el predicat tematitzats i els oracionals no els tocava. Llavors, segurament hi ha casos també que ho admeten amb més... que admeten també la doble interpretació. Tu pots dir, a veure, un exemple que fem servir a classe, jo... El Montsant plou menys que el Pirineu, adjunt oracional. El Montsant hi plou menys que el Pirineu. Aquí totes dues sonen bé. Què vol dir? Que tant pots tenir l'adjunt oracional sense, com tenir un adjunt al predicat tematitzat en preposició, en pronom. I per això tens la doble opció. Ara, a Barcelona celebrem la festa major per la Mercè. Diries a Barcelona i celebrem la festa major per la Mercè? Hi ha casos que es resisteixen molt a posar-hi el pronom, casos d'adjunt oracional, no? En aquesta foto tinc 20 anys. Posaries en aquesta foto i tinc 20 anys? No. Veieu que hi ha casos que dius no. En aquesta foto compleix perfectament la idea aquesta de marc, no? Estàs ensenyant una foto, és en aquest context d'aquí, això és un marc. Bé, és un lloc desplaçat, no és el lloc on som. Si és un altre tipus d'adjunt que no sigui educatiu, per exemple, en aquest cas mateix, amb la Maria no dorm ningú, o amb la Maria no hi dorm ningú. És el mateix. Ja, però la interpretació del valor de dormir és el mateix. És que ara venen els altres. Però si dius, amb la Maria no dorm ningú, ronca, una desesperada, no? Amb la Maria no hi dorm ningú. Es vol dir una altra cosa. Sí, sí, però és que és el mateix. Aquí hi ha... Espera't. Aquí, després d'això ens posen els adjunts al predicat, que són pronominalitzables. Els de lloc, no hi ha dubte. Manera. Ara parla assenyadament, però abans no hi parlava. No ho fem tan sovint. No pronominalitzem tant aquest tipus de complements. Però... quan ho fem, funciona així.
companyia, jo no hi puc viure amb aquest xicot. Okay? Ja anem a la Maria, no hi dorm ningú. No hi puc viure amb aquest xicot, tematitzat a la dreta en pronom. Els instrumentals, ells els posen com a pronominalitzables. El primer exemple a mi em funciona amb pronom, però també em funciona sense. Amb aquestes tisores només hi tallem paper, amb aquestes tisores només tallem paper. També va bé sense pronom. Vull que hi ha adjunts que demanen més el pronom que altres. Aquí hi ha. Dels causals, només els introduïts per de, de tabaquisme i mor més gent que no et penses o en mor més gent que no et penses. Temporals, molt pocs. Els que tenen un cert... En general, el que hem de dir als nostres alumnes és que el temporal no pronominalitza. Ara, hi ha algun cas que posen ells aquí, que sí, una mica agafat pels pèls, però sí. Els que tenen un cert valor locatiu. I sopem cada dia a les 9. Potser sí, que ho diríem. Abans de dinar hi quedem poques vegades. A mi aquest em costa una mica més. A aquesta hora hi quedem poques vegades. Jo aquests no els faria. I sopem cada dia a les 9, potser sí, però a aquesta hora quedem poques vegades, jo el diria sense pronom. Llavors diuen, són seleccionats, que jo no acabo de veure que ho siguin, però ells diuen, són seleccionats, és a dir, regits pel verb. És clar que hi comencem a les 10. El verb començar regeix a l'hora que comencem. I acabar igual. No hi acabaràs pas a mitjanit. A mi que hi hagi pronom ja em sonen bé. Ara que siguin regits, que començar i acabar regeixin temporal, ho veig una mica estrany, però, a veure, la Gemma Rigau i en Manuel Pérez Saldaña en saben molt, o sigui, per alguna cosa ho diuen, que devien ser els que van redactar això, o en Joan Solà. Imagino que això és més recent, no sé per què. Bé, i ara aquí tenim els que dèieu per aquí, el sentir-hi, tocar-hi, veure-hi, clissar-hi. Aquí hi ha, dintre dels usos lexicalitzats del pronom, hi ha aquests dos valors que són molt importants, molt propis del català i no propis d'altres llengües, molt idiosincràtics de la nostra llengua i, per tant, que ens hi hem d'esforçar a preservar-los, mantenir-los. El valor intransitivitzador vol dir que verbs que són en l'ús normal transitius i que porten complement directe, amb el pronom i es converteixen en intransitius i ja no porten complement directe. Veig una pel·lícula, però no hi veig. I no hi veig, ja no hi ha complement. Sento música, no hi sento. Hem passat de transitiu a intransitiu. Això tothom ho veu clar. Aquí s'hi van afegir Gabriel Ferreter i Joan Solà, i segurament ho heu llegit, el tocar-hi, en aquest pis no hi toca el sol, l'oració de Ferreter. Després el matís de veure, sí. Veure-hi i veure, sí, pronominal, sí, entra dintre de tot això. Sí, no m'hi veig, és més circumstancial, no? Obre el llum, que no m'hi veig. Sí. Sí, és més... Sí, la variant pronominal. Llavors, verb, valor o funció impersonalitzadora del pronom i, la gramàtica l'explica en el cas del verb haver-hi, perquè fa que el verb no tingui subjecte, subjecte prototípic. De fet, no ens han dit en cap moment que sigui un verb inacusatiu, recordeu que ho vam veure l'altre dia. Llavors, diuen, i d'una manera similar al que ha passat al llarg del temps amb el verb haver-hi, que ha passat a ser impersonal, això ho trobem en altres estructures. En aquest congrés hi parlaran col·legues meus, fixeu-vos que si intentem restituir un ordre no marcat no podem. Col·legues meus parlaran en aquest congrés, no pot ser. Tornem a trobar un cas en què l'estructura tematitzada s'ha fixat. Fixeu-vos que el subjecte, col·legues meus, és escarit, no porta ni quantificador ni determinant. Per això no el podem tenir com a subjecte preverbal. Posar o dir, aquests són casos que havia explicat en Joan Solà. Mira, a la portada d'aquest llibre no hi posa el nom de l'autor, o no hi diu el nom de l'autor. Que això és el cas aquell de les fes de rates, on hi diu enrere en va i ha de dir enrere en ve. En Joan Solà ho va explicar, però que encara hi ha editorials que
més de 20 anys més tard encara no ho han volgut entendre, que això és un ús impersonalitzador i que aquest i fa la funció d'impersonalitzar el verb dir o el verb posar i que no té res a veure amb el locatiu que apareix a l'oració on i diu tal. No hi ha el pleonasme. Però hi ha gent que encara li veu. No sé si ara amb la gramàtica accepta o explica que aquest dir pot anar amb subjecte i llavors no porta pronom, o pot ser amb aquest valor impersonal i anar amb pronom. En certs contextos, sempre tant dir com dir-hi. La darrera circular és poc precisa, diu que els socis poden invitar a les conferències persones externes a l'entitat, aquí la darrera circular és el subjecte, no hi ha cap problema. Però si diem la darrera circular és poc precisa i diu que els socis poden invitar tal, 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 quan tenim el pronom, l'oració és impersonal. Aquest i diu, pren aquest altre valor. Fixeu-vos que, a més de ser impersonal, el verb dir o el verb posar, deixa de ser verb d'acció. Això la gramàtica no ho explica, però si... a la darrera circular i diu, no hi ha ningú que digui, però a més aquest diu vol dir està dit, està posat. Els exemples d'en Solà, n'hi havia un d'una sabateria de Lleida, que me l'imagino comprant-se sabates i apuntant-se la frase. Entres a la sabateria i dius, a la sola hi posa el preu. O ho posava allà o li va dir la persona que el va atendre. A la sola hi posa el preu. I llavors en Joan Solà, abans de comprar les sabates, s'apunta la frase. I després l'estudia i veu que és això, i fa l'article corresponent. A la sola hi posa el preu, no hi ha ningú posant. Aquí posar no hi ha, no expressa una acció. Expressa un resultat d'una acció, és resultatiu. Aquest diu i aquest posa són resultatius, expressen el resultat de l'acció de posar. Ni hi ha la gent, ni hi ha qui posi, ni de fet s'està expressant una acció. Per tant, això ja ho hem, ja ho tenim. I em sembla que m'he saltat, perquè jo el tenia posat més avall, sobre d'això teníem els casos de els complements de finalitat introduïts per parar, que aquests no pronominalitzen. Ve d'un altre capítol, però el vaig posar aquí amb els adjunts que pronominalitzen i els que no.